dia a tothom. Primer de tot m'agradaria molt agrair-vos l'assistència, l'interès en aquesta jornada que s'ha preparat amb molt de cor i tenint en compte, jo penso, les necessitats de la comunitat educativa i en general de les persones que es dediquen a la salut mental del nostre territori. Aquí avui havia de ser, en primer lloc, la presidenta del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya, de la delegació de Tarragona, però no ha pogut venir, assistir, i m'ha demanat que l'excusi directament amb vosaltres. I el que faré serà llegir una miqueta l'escrit d'obertura que ella havia preparat per tots vosaltres. Molt bon dia a tothom. Moltes gràcies per el vostre interès que ha fet que aquesta jornada sigui rebuda amb tanta participació. Fa goig, i és totalment cert, veure la sala d'actes plena. Iniciem la jornada amb el títol Autolesions en infants i adolescents. Aquesta jornada ha estat organitzada per la Delegació Territorial de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya i vull agrair especialment al Col·legi Sant Pau Apòstol de Tarragona la seva col·laboració en aquest dia tan especial i al seu director, el Pablo Muñoz, que tenim aquí, que amablement ens ha ajudat amb el seu talent col·laboratiu i obert, ens ho ha posat fàcil i ha fet possible que aquesta jornada sigui una realitat. Les dades que hem vist al vídeo fa un moment posen de manifest la importància de la salut mental en la vida de les persones i, en aquest cas, els infants i els joves. Des del col·legi promocionem la professió de la psicologia perquè aquesta sigui encara més reconeguda, explicant a la ciutadania i als diferents col·lectius, entitats, associacions, ajuntaments, en què consisteix la psicologia i què pot aportar aquesta disciplina i ciència a les persones. La psicologia encara és un món que, malauradament, conviu amb l'ombra de l'estigma. Des del col·legi treballem per trencar aquest tabú cada cop més feble, això és cert, però amb molt de recorregut per fer encara. Per tal que les persones es posin en mans d'un professional de la psicologia i la salut mental. Com a professió multidisciplinar, disposem de professionals experts no només en l'àmbit educatiu, jurídic, empresa, esport i sobretot la salut, això deia no només. I la nostra funció és fer diagnòstic, intervenció, orientació i prevenció també, no només quan tenim el problema. En el cas que ens ocupa avui, establir plans de prevenció en salut mental enfocats als infants i joves és de crucial importància per tal d'evitar l'increment de casos d'autolesions i també de suïcidi en aquest col·lectiu. És per aquesta raó que des de la Delegació de Tarragona vivim la nostra tasca amb vocació de servei, amb els diferents col·lectius de la ciutadania, generem i intentem crear espais de diàleg i sinergies amb els diferents estaments per treballar plegats en benefici de la població. La jornada d'avui en seria un exemple. Aquesta jornada dona resposta a diferents demandes que hem rebut des del Departament d'Ensenyament i diferents centres educatius, molt preocupats per la situació que estàvem vivint. Dins del nostre territori són 1.276 col·legiats i col·legiades que treballem per la salut mental i el benestar emocional de les persones. I des del Col·legi Oficial de Psicologia garantim una bona praxis d'aquests professionals en benefici de la seguretat de les persones i de la qualitat del servei. Per aquest motiu, un dels nostres pilars és la lluita contra l'intrusisme, per tal que les persones que necessiten ajuda psicològica ho facin amb un professional expert en el seu àmbit, que l'ajudarà a créixer com a persona i a obtenir una adequada salut mental i emocional
per treure la millor versió d'ell o ella mateixa. Gràcies també als diferents professionals que participen a la jornada, els quals aquest matí espero ens aportin una mica de llum i ens proporcionen eines, no? En el món dels infants i adolescents, que com a professionals de diferents col·lectius ens trobem en aquesta sala i ens preocupa. Res més, moltes gràcies per la vostra participació i espero i desitjo que gaudiu i en traieu profit d'aquesta jornada. Gràcies. La vida és amor i treball. El meu treball és la seva vida. La salut mental és la gran oblidada, malgrat la seva vital importància. Como psicólogos, podemos ayudarte a que logres tu equilibrio emocional, ya que somos profesionales capacitados y formados para ello. Treballem pel benestar psicoemocional de les persones. Contacta amb un professional expert. Els psicòlegs t'ajudem a millorar la teva qualitat de vida. La psicología es esencial porque nos ofrece herramientas para sobreponernos al sufrimiento emocional. Per cuidar la salut mental, que és tan important com la salut física. La psicologia és necessària per crear una societat diversa i lliure de capacitismes. La psicologia ens permet conèixer-nos millor nosaltres mateixos i entendre la conducta dels altres. Som una eina de rendiment personal, laboral, esportiu. Si arreglar las cosas que nos pueden doler en un momento dado aquí o aquí fuera tan sencillo como seguir un consejo, a que nadie tendría problemas. La psicología et dona eines amb un mètode científic per ajudar-te en la teva salut mental i el benestar emocional. La psicología ens ajuda a descobrir noves formes d'interpretar i entendre el nostre món. Aquest vídeo també per fer una mica de manifest tot això que també estàvem parlant a la cobertura de l'acte. I ara ja, sense més dilació, comencem amb el contingut i us voldria presentar el primer ponent. El primer ponent és Daniel Vega, és doctor en psiquiatria i psicologia, treballa a l'Hospital Universitari d'Igualada i és membre del grup GRETA, que és el grup d'estudi i tractament de l'autolesió de la Universitat Autònoma de Barcelona. Deixo a mi. Bé, moltes gràcies, Lluís, per la presentació. Gràcies també al Col·legi Oficial de Psicòlegs de Tarragona per la invitació a fer aquesta jornada i també felicitar el Col·legi per aquesta iniciativa que segurament, doncs, donat l'èxit d'assistència, no? Ens demostra que estem davant d'un tema que és realment ara un tema important, on apareixen diferents preguntes que esperem poder contestar al llarg del matí, on direm de qüestions més generals, de qüestions més concretes, i en aquesta primera ponència jo el que intentaré és plantejar qüestions, doncs, sobre l'autolesió i sobre el seu maneig en temes més generals, com comentava. Llavors, no sé si... Primer vull presentar el grup GRETA, que és el grup d'estudi i tractament de l'autolesió. Aquest grup està format, el Lluís ha comentat que és de la Universitat Autònoma, en realitat no és així, està format per professionals de 7 hospitals, que són aquests que teniu aquí. Bàsicament són hospitals de la regió de Barcelona. I, si passem, bàsicament el nostre objectiu, els nostres objectius, són aquests que veieu aquí, que és per un costat sensibilitzar sobre la importància de l'autolesió en el suïcida, conèixer la prevalença, perquè aquesta qüestió és molt important, doncs tots sabem que és un tema prevalent, que és freqüent, però en realitat tenim molt pocs estudis de prevalença en el nostre context. També ens plantegem, doncs, millorar les eines d'intervenció i també millorar la recerca. I una altra qüestió important per nosaltres és la formació, fent doncs, cursos i participant en actes com aquest d'avui. Bàsicament el que faré durant la propera hora aproximadament és parlar sobre la definició i les característiques de l'autolesió, insistir una miqueta en qüestions que fan, no?, que aquest comportament sigui realment important en l'actualitat,
i introduiré algunes qüestions de com actuar davant de casos d'autolesió. Tot i que els meus companys després aniran desenvolupant aquesta qüestió de manera més pràctica. Diem que l'autolesió es podria definir així, com un dany autoinfligit que es fa a una persona a propòsit i que provoca un dany immediat, no?, a la superfície corporal. Aquesta definició és molt important perquè això diferencia l'autolesió del suïcida d'altres conductes que poden ser potencialment danyines, com per exemple doncs, provocar-se el vòmit, no?, amb una persona que tingui un trastorn alimentari. Pot ser una conducta en la que es pot autolesionar, per dir-ho així, però no és una autolesió del suïcida perquè no hi ha aquest dany immediat. O per exemple fumar pot ser consumir una droga, no?, pot ser una conducta que podria provocar un dany en el futur, però no es considera una autolesió precisament perquè no existeix aquest dany immediat. Alguns exemples serien aquests. Tallar-se segurament és la conducta d'autolesió més freqüent, sobretot en els contextos clínics, però n'hi ha d'altres com tallar-se, colpejar-se, clavar-se agulles, serien aquest tipus de conductes de les que estem parlant, n'hi ha més. Són conductes que també en la seva definició implica que no estan acceptades socialment. Per exemple, fer-se un tatuatge compliria amb la definició d'autolesió no suïcida, però no es considera autolesió no suïcida perquè és una conducta que està acceptada socialment. O fer-se un piercing seria algo similar, no són autolesions. Sabem que la principal funció de l'autolesió és alleugerir o aliviar un estat o un pensament desagradable, un estat emocional desagradable o un pensament desagradable. Això més endavant ho desenvoluparà el meu company, el Joaquim Puntí. I sabem que és un problema també que afecta actualment principalment els joves i bàsicament els adolescents i els joves. I que és altament prevalent. Això també es desenvoluparà una mica més després, però podríem dir en termes generals que afecta en mostres no clíniques, no?, aproximadament a 3 de cada 10 joves, i en mostres clíniques aproximadament a 6 de cada 10 joves. No? Per tant, és una conducta altament prevalent. És molt fàcil que un adolescent que no s'autolesioni conegui com a mínim doncs, 3 adolescents que s'autolesionen en un grup de 10 amics. No? I això és una qüestió molt important i que té molt a veure amb per què l'autolesió ara és més prevalent que fa uns anys. També sabem que està associada a un pitjor funcionament, i això després ho comentarem també, de manera que les persones que s'autolesionen normalment pateixen més, o ens expliquen, no?, que pateixen més malestar psicològic, tenen un pitjor rendiment acadèmic, per exemple, i un pitjor rendiment social. Aquesta conducta, com sabeu segurament, doncs, ha despertat cert interès social, ha aparegut de manera habitual en els mitjans de comunicació. Aquestes són dues notícies d'aquest primer terç de l'any, no?, un al país i l'altre al món, on es parlava, no?, de la rellevància d'aquestes conductes, de la prevalença creixent d'aquestes conductes. Però, bueno, també ha despertat molt interès científic. Aquests són el número de publicacions científiques que apareixen a PubMed, que és com el buscador d'articles de referència. Veieu, per exemple, 2020, el número de publicacions sobre autolesió no suïcida era de 4.367 i el 2021 doncs, gairebé 4.000. Si ho comparem amb altre tipus de problemes que també són molt importants dintre de la salut mental i que també estan en diríem, una línia creixent, com són els trastorns de la conducta alimentària, veiem com es publiquen més articles sobre autolesió no suïcida que sobre trastorns de la conducta alimentària, no?, per tenir una referència. No? Per tant, és un tema que a nivell científic també és una qüestió molt, que ara mateix desperta molt interès. Següent. També les autoritats sanitàries, no?, s'han preocupat per les autolesions. De fet, per l'Organització Mundial de la Salut, l'autolesió no suïcida és una de les 5 causes de major amenaça cap a la salut dels joves. I també comentar que el DSM, que és la classificació diagnòstica que fem servir en psicologia clínica i en psiquiatria, no?, doncs s'ha incorporat un nou diagnòstic des de fa relativament poc, que és el diagnòstic de conducta
el trastorn d'autolesió no suïcida, abans no existia aquest diagnòstic i per tant no es podia diagnosticar, diríem, fora d'altres trastorns, no? I actualment aquest diagnòstic està en estudi i segurament doncs, es quedarà com un trastorn diferent a l'altre. Per què és important l'autolesió? Doncs, hi ha diverses qüestions que m'agradaria recalcar. Una és perquè el seu inici és primerenc. Sabem, com ho comentat abans, bueno, ha sortit en el vídeo, no? Que les persones cada cop comencen abans a autolesionar-se i això és molt important perquè sabem que en determinades edats doncs el cervell és molt plàstic i aprèn, no? No necessita aprendre estratègies de regulació emocional, etc. No? I és quan apareix l'autolesió com una conducta no adaptativa. Val? Com ja he comentat, és molt prevalent en adults joves i en adolescents. Implica aquesta pitjor funcionalitat que comentava també. I també una qüestió molt rellevant i certament molt important és que augmenta el risc de suïcidi. En quant al primer punt, sabem que l'edat d'inici actualment, no?, de l'autolesió en general seria entre els 11 i 12 anys. Això vol dir que aquesta és una edat de risc on els adolescents comencen o poden tenir més risc, no?, d'iniciar aquestes conductes. Nosaltres vam fer un estudi fa uns anys amb una mostra d'estudiants on vam veure exactament això, no?, que estudiants d'aquí de Catalunya, no?, ens explicaven que s'havien començat a autolesionar entre els 11 i 12 anys. No? Molts d'ells deixen de fer-ho, però altres continuen amb aquesta conducta. No? Val. Com us he comentat abans, també sabem que és una conducta altament prevalent, és a dir, que és molt freqüent en adults joves i en adolescents. Sabem també que amb la pandèmia aquesta conducta, la freqüència d'aquesta conducta s'ha disparat. Val. Aquí teniu algun estudi que ho demostra, per exemple, aquest és un estudi on van analitzar com quasi, crec que eren 3.000 adolescents, no? I van veure en tres punts diferents previs a la pandèmia, no? En dos punts previs a la pandèmia i després de la pandèmia, no? I els autors van veure realment que les conductes d'autolesió s'han augmentat. Van passar del 17,7 aproximadament al 27,6, no? Per cent. Això són en mostres de diguem, no clíniques, no? És un estudi poblacional. En un altre estudi també es veu aquest efecte i el que es veu aquí, per exemple, és com la mitjana dels anys 2017 a 2019, que és la línia blava, no? Més o menys aquestes són les admissions d'un hospital irlandès. Es veu que més o menys es manté una tendència, no? I el 2020, just en el punt crític de la pandèmia, es veu com segurament la tendència és similar, inclús en els mesos on va iniciar-se el Covid, no? Doncs les visites a urgències més o menys es mantenen o es redueixen, però després, a partir de maig, hi ha un repunt important i una pujada important de consultes a urgències de joves que s'autolesionen, no? Això és molt similar al que hem vist aquí a Catalunya i que s'ha recollit al Codi de Risc del Suïcidi, que són dades que registren de manera sistemàtica els hospitals catalans. Una altra causa important, un punt important per entendre per què s'ha augmentat aquesta conducta amb la pandèmia, serien aquestes qüestions que veieu aquí, no? Per un costat, podríem pensar que el canvi del model d'aprenentatge, no? Diríem, d'assistir a classe, del contacte cara a cara amb els companys, etc., es va passar a un model online, no? Diríem, on els joves no assistien a classe. Això segurament ha suposat un estrès per a aquests joves, alguns d'ells que ja eren més vulnerables a aquestes qüestions, no? Val? També ha privat aquests joves de, diríem, figures que estaven a l'escola, com són els iguals, no? I també alguns referents a l'escola, i això ha fet que doncs, tinguin més difícil demanar ajuda. Moltes vegades veiem que els joves demanen ajuda a través dels professors o de figures de l'escola, i així és una manera de poder contactar amb els serveis de salut. Val? També sabem que estar a casa pot haver tingut un impacte negatiu
en el sentit de que s'hagin augmentat els conflictes familiars. És veritat que potser hi ha un subgrup de joves que estaven patint algun tipus de situació desfavorable a classe on això els hi podia haver beneficiat, no? A la classe potser en alguns joves els hi ha beneficiat, no? Val? I també sabem que hi ha una qüestió molt important, que és que s'ha incrementat de manera molt significativa el temps de dedicació a internet i xarxes socials, no? Que si bé abans ja era molt important, sabem que els joves pues, fan servir gran part del temps les xarxes socials i internet, sabem que amb la pandèmia això s'ha multiplicat. I és molt possible que això hagi tingut un efecte directe en aquest augment important de l'autolesió durant la pandèmia. Sí. Aquesta relació, que ja la coneixíem abans, com dic, pot haver estat més significativa en aquesta situació de pandèmia. Per exemple, a l'any 2014, ja fa uns quants anys, no? Va haver 42 milions de cerques a Google amb paraules que feien referència a l'autolesió. Això vol dir que molts joves o moltes persones, no?, buscaven a internet informació sobre autolesió. Això pot ser un problema. Això d'internet sempre pot tenir avantatges i desavantatges, però ara ens centrem una mica en les desavantatges. I és que això pot ser un problema perquè normalment la informació que trobem a internet sobre autolesió és informació no contrastada, no fiable, que conté mites i informació falsa sobre l'autolesió. Per tant, no és un bon lloc en general per informar-se sobre què és l'autolesió o com actuar davant de l'autolesió. Següent. També sabem que normalment aquesta població més jove, quan busca internet, no? Normalment aquests joves que busquen són joves amb més problemes, és a dir, els joves que tenen més dificultats per demanar ajuda cara a cara, per dir-ho així, o que tenen més dificultats socials, són els que més utilitzen aquesta via i, per tant, més exposats estan en aquesta part, diríem, negativa de les xarxes socials i internet. Normalment, la informació que poden trobar és algo així com el que veieu aquí, no? Que l'autolesió no suïcida és un mecanisme efectiu, per tant, que està bé, no? Que és addictiu i difícil de parar, val? Per tant, són missatges positius en relació a l'autolesió, que no sempre és dolorós, tot i que impliqui aquest dany físic, i que és una manera de tenir control sobre el meu cos, per exemple, perquè no puc tenir control sobre res més de la meva vida, no? Per tant, aquesta informació que poden trobar a les xarxes i a internet és informació amb una connotació positiva cap a l'autolesió, i en poques ocasions trobem informació, diríem, que convidi a deixar d'autolesionar-se o planteja les conseqüències negatives de l'autolesió. Val. Sabem, i per això també s'explica aquest augment de l'autolesió, que l'autolesió es contagia, quasi com el Covid, no? Val? Hi ha un fenomen d'aprenentatge social, sobretot en els primers episodis, no? Si ens plantegem per què una persona amb 11-12 anys de cop se li acut, doncs, que es pot fer mal a ell mateix, doncs segurament la resposta sigui perquè hi ha un aprenentatge social, perquè ho ha vist a algun lloc o ho ha vist en persones que poden ser iguals per ell, etc. No? Val? I això, si fiquem aquesta variable que són les xarxes socials i internet, doncs l'exposició, no?, a aquest aprenentatge social es multiplica per mil, diria, no? És a dir, s'intensifica moltíssim. Aquest és un exemple de fa alguns anys, 2015 crec. Aquest és un grup de música que es deia One Direction, no sé si us sona. És un grup com, bueno, que tenia molts fans arreu del món, no? I de cop un dels membres del grup va decidir que deixava el grup, i de cop va haver un moviment a Twitter, a tot el món, on joves fans volien demostrar que el fet de que el grup es dissolgués els hi provocava dolor, no? I com ho van fer? Doncs van crear un hashtag que era tallat per Cian, que era la persona que marxava del grup, i van començar a penjar fotos, detalls, no? Com veieu aquí. Algú va dir, bueno, jo no em tallo, però també em molesta que separin, i es posava ketchup, no? Però això va ser un dels primers fenòmens, diríem, a les xarxes, on es va poder comprovar que realment hi havia aquest contagi social a través de les xarxes, no? De l'autolesió no suïcida. Bueno.
Això ho hem vist posteriorment també, per exemple, a Instagram. Instagram ara, per exemple, té uns filtres on és més difícil penjar fotos sobre autolesió. I de fet, quan tu busques autolesió a Twitter, a Instagram, t'apareix com un qüestionari i et pregunta si realment tens algun problema, i si és així et redirigeix a una pàgina web, diríem, de suport emocional. Però abans això no era així, i en aquest estudi que van fer un grup d'investigadors alemans, el que van analitzar durant unes 4 setmanes va ser les imatges que es publicaven a Alemanya a Instagram, i van veure que unes 32.182 imatges feien relació explícita amb l'autolesió, eren imatges d'autolesió, i que les persones que publicaven aquestes imatges eren especialment joves, no? La mitjana d'edat era de quasi uns 15 anys, no? Eren persones joves, adolescents, que es dedicaven a penjar fotos d'autolesions a Instagram. No? I per últim, per prendre una mica de consciència d'aquest fenomen més social, les xarxes socials i a internet, tenim aquest cas, que és el d'aquesta sèrie, que es deia 13 raons, crec, en català, no? Sí? Si algú no l'ha vist, faré un petit spoiler, bueno, un spoiler bastant gran. És que en un moment de la sèrie es pot veure un suïcidi, no? Això és una cosa que mai havia passat, o quasi mai havia passat a la televisió, perquè el suïcidi sempre s'ha tractat des de la vessant, diríem, de que no hi hagués imatges, d'intentar no sensibilitzar la població des d'aquest punt de vista, no? Però en aquesta sèrie, per primer cop, una sèrie dirigida als adolescents, doncs va aparèixer una imatge d'un suïcidi que durava uns minuts, i bueno, el que van fer alguns investigadors va ser veure què passava a Google, amb les cerques de Google, després d'aquest capítol. I el que van veure és que realment les búsquedes a Google, les cerques a Google, s'incrementaven moltíssim durant unes setmanes posteriors a l'emissió d'aquest capítol en relació a les setmanes prèvies, no? I van veure, doncs, que realment hi havia cerques com, no sé, cançons sobre el suïcidi, números d'ajuda per persones que es volen suïcidar, coses així, no? Va haver un efecte, no?, a la societat, simplement amb aquestes imatges que feien referència al suïcidi. Val? Bé, com us comentava també, sabem que l'autolesió implica una pitjor funcionalitat, que les persones que s'autolesionen tenen un pitjor funcionament, sobretot aquelles persones que s'autolesionen de manera recurrent. Això no seria tan vàlid per persones que s'autolesionen, diríem, un o dos cops, ho proven i deixen de fer-ho, sinó per aquelles persones que ho fan de manera recurrent. Aquest és un estudi recent que es pregunta això, no? Què passa amb aquelles persones que s'autolesionen 10 anys després, no? Doncs bàsicament el que veuen aquests investigadors és això que us estic dient, no? Que 10 anys després, les persones que s'estaven autolesionant, diríem, aquest estudi es va publicar el 2017, doncs el 2007, les persones que s'autolesionaven el 2017 tenen més problemes psicològics, tenen pitjor funcionament, diríem, social, tenen, diríem, més dificultats en general. Per tant, comparats amb persones, diríem, comparables amb sexe, edat, etc., no? Doncs aquelles que s'estaven autolesionant 10 anys abans han tingut un pitjor funcionament. Vale. I més o menys el que podria passar amb aquestes persones seria algú com el que veieu aquí. Sí. Aquí veieu aquesta figura, que és una figura que he fet jo, però més o menys el que reflexa és això que us estic dient. Per un costat tindríem el que seria el risc de psicopatologia, per l'altre el temps. Si més o menys pensem que l'edat de risc estaria això entre els 11 i 14 anys, no? On en aquesta finestra els joves començarien a autolesionar-se, veuríem que un número important de persones que s'autolesionen, no?, en aquella edat deixarien de fer-ho i seguirien com aquesta línia blava. Però hi hauria un altre grup de persones que continuen autolesionant-se, on apareixerien símptomes psíquics, no? Malestar psicològic, símptomes d'ansietat, de depressió, i això podria evolucionar cap a un trastorn mental en el futur, i també cap a una ideació suïcida, no? I inclús cap a algun
intent de suïcidi, algun tipus d'acte de tipus suïcidi. Val? Bàsicament seria això que us comento. Val? Sí, endavant. Val. Sobre el tema del suïcidi, comentar això també, que tot i que l'autolesió no suïcida és un fenomen diferent al suïcidi, això és molt important tenir-ho en compte, amb això no estic dient que les persones que s'autolesionen hagin d'acabar tenint idea de suïcida, però sí que sabem que el fet d'autolesionar-se de manera persistent incrementa aproximadament en 3 el risc de tenir idees de suïcidi, és a dir, que en algun moment aparegui la idea de fer-se mal certament amb un propòsit de treure's la vida. Val? I això s'explicaria segurament perquè en aquestes persones que ho fan de manera recurrent, no? I són persones amb més severitat, doncs en algun punt l'autolesió pot deixar de tenir la seva funció, pot deixar de servir, no? I doncs, bueno, poden aparèixer altres opcions o altres idees, no? Que tinguin a veure amb qüestions més finalistes. Endavant. Val. Què fer amb l'autolesió? No? Aquest és potser el quid de la qüestió. I ho anirem desenvolupant durant tota la jornada, aquesta qüestió. Una qüestió molt important és que hem d'estar ben informats sobre el que és l'autolesió, i per això potser doncs, jornades com aquestes tenen una gran importància. Però també és probable que molts de vosaltres, quan s'ha interessat per aquest tema, hagi dit, bueno, on puc cercar informació? I hagi vist que realment és molt difícil trobar informació sobre l'autolesió i trobar pues, d'alguna manera doncs, no sé, un protocol, una manera d'actuar senzilla. És realment complicat perquè aquesta informació actualment no existeix, és difícil de trobar, però alhora és molt important. No? Llavors, aquí faré una mica de publicitat de la nostra pàgina web. Nosaltres tenim una pàgina web que és ansvers.cat, que és una pàgina web que vam crear fa uns anys, el 2017, en el context d'un projecte de recerca que ens van donar. Ara està una miqueta, l'hem d'actualitzar perquè els diners d'aquell projecte es van acabar i hem d'actualitzar-la. Però aquesta pàgina és molt interessant, penso. De fet, en aquests anys l'han visitat 6.000 persones i està en castellà, està en català. És una web on hi ha informació contrastada i fiable que hem elaborat nosaltres, no, el grup Greta. Informació per joves que estan intentant deixar d'autolesionar-se o que no saben com fer-ho o que simplement necessiten informació. Informació per professors, no, o que volen també abordar aquest tema a les aules o a l'escola. Hi ha informació per pares que volen ajudar els seus fills a deixar d'autolesionar-se, i també hi ha alguna informació per joves que no s'autolesionen però volen ajudar a amics seus o companys seus que es volen autolesionar. Val? No només hi ha informació, sinó que també hi ha algunes eines, diríem, terapèutiques que es poden autoadministrar, alguns exercicis que es poden fer de manera, diríem, autoaplicada, i per tant no és només una web d'informació, i també doncs, hi ha altra informació que té a veure amb qüestions sobre l'autolesió, doncs, amb notícies que apareixen, als diaris, etc. Us convido a visitar-la perquè és possible que us pugui ser d'ajuda. Per tant, tenir informació és el primer pas i és el que estem fent aquí avui, i segurament amb eines com aquesta es pot complementar. Següent. L'altra qüestió seria conèixer els factors de risc generals. No? Això tindria a veure també amb la informació, evidentment, però hem de conèixer molt bé que hi ha una sèrie de factors de risc generals a l'autolesió que hem de controlar molt bé i que hem de conèixer molt bé. Per exemple, sabem que és un fenomen que afecta més a les dones, però amb matisos, val? Hi ha molts matisos amb això. Sí que sabem que en general diríem que les adolescents, les persones joves adultes, no? Que s'autolesionen normalment són més dones, però sabem també que això té a veure amb el mètode. Sabem que les dones normalment fan servir més sovint el mètode de tallar-se, i en canvi els homes fan servir més altres mètodes menys severs potencialment, no? Com colpejar-se,
o cremar-se o coses així. Val? Sabem que el mètode de tallar-se és el més sever de tots, el que implica més severitat i el que s'associa més al risc de psicopatologia. Val? És a dir, les persones que es tallen tenen més números, per dir-ho així, d'acabar tenint més malestar psicològic. Val? Per tant, és un fenomen que no només afecta a les dones, això és important, sí que és més prevalent amb aquests matisos, però no afecta només a les dones. Hi ha factors de risc generals que tenen a veure amb l'acumulació d'estressors. Sabem que hi ha una relació directa entre patir molts estressors, del tipus que siguin, i incórrer amb aquestes conductes. Val? Perquè, com he comentat abans, com he insinuat, moltes vegades l'autolesió té una funció de regular emocionalment aquella persona, d'alleugerir aquell malestar, i per tant, quan estem en una situació on tenim molts estressors, doncs l'autolesió pot aparèixer com una manera de manegar aquell malestar. Val? Sabem també, i aquesta és una qüestió molt important, que els joves que s'autolesionen és molt probable que estiguin tenint problemes de regulació emocional, que no sàpiguen bé com regular les seves emocions. I després hi ha una altra qüestió que ha anat apareixent, que és que el context social, les variables socials són molt importants. Sobretot a l'adolescència sabem que l'autolesió té una relació directa amb variables socials com és la relació amb els iguals, no? O la relació amb els pares o amb altres referents. No? De fet, sabem que un factor de risc molt crític és patir bullying, per exemple, no? O patir algun tipus d'invalidació, bueno, implica un risc augmentat d'autolesió. Em centraré en les dues últimes perquè ens podem fer una idea més clara de com funciona l'autolesió en la majoria dels casos, i us posaré un exemple per entendre millor què és la regulació emocional, no? Perquè aquest és un terme, diríem, que els psicòlegs que treballem en l'àmbit clínic doncs, coneixem bé, però potser no és tan clar fora d'aquest context, no? I us proposaré un exercici, que és que imagineu que aquest matí, quan heu sortit de casa, bueno, una mica abans, no? Ahir vau anar a dormir i pensar, ostres, demà he d'anar a aquesta jornada d'autolesió que m'interessa moltíssim. A més, ve aquí una gent del grup Greta que segur que ho farà molt bé i no m'ho vull perdre, no? Vull ser superpuntual. I per mi serà molt important aquestes jornades perquè m'ajudarà molt amb la meva feina. Va, aneu a dormir, poseu el despertador i resulta que pel que sigui no us sona el despertar de l'hora que ja tocava. Vale? Us desperteu, veieu que fareu tard, però encara podeu arribar a l'hora. Us vestiu, us dutxeu, sortiu de casa, aneu calculant més o menys que arribareu just a les 9:30. També recordeu que per vosaltres és molt important el cafè, no podeu viure sense cafè. Val. I compteu que venim cap aquí a un lloc on a vegades heu anat i penseu agafar un cafè per emportar, sí? I arribeu a aquest lloc. Encara esteu a temps d'arribar aquí a les 9:30, entreu a la cafeteria i veieu que hi ha una cola terrible, és una cua per agafar el cafè, val? Hi ha moltíssima gent, això us comença a posar nerviosos, nervioses, de cop comenceu a veure que no arribareu a l'hora i és molt important per vosaltres ser puntuals, també és molt important el cafè. Els dies que no heu pres cafè, el vostre dia ha estat dramàtic, per tant sabeu que necessiteu aquell cafè. Val? I mentre esteu fent cua i comenceu a posar-vos nerviosos, veieu com de cop la persona que està cobrant i posant els cafès sembla que té un dia especialment simpàtic i està parlant amb tothom, no? Està entablant conversa amb tothom, què tal, com t'ha anat el cap de setmana, sembla que no té molta pressa, això comença a posar-vos molt nerviosos. Veieu també que tothom està pagant allò amb els diners justos. Espera, que a veure si tinc el cèntim aquell que... No? Val? I això comença a endarrerir-vos, comenceu a posar-vos molt nerviosos, val? Comenceu a veure que no arribareu a temps, comenceu a pensar si és bona idea esperar-vos per agafar aquest cafè. I quants de vosaltres faríeu això? No, pots posar només la primera? Sí. Com no teniu temps, agafeu i salteu la cua i dieu, jo passo el primer, agafo el cafè i me'n vaig. Algú faria això? Esteu molt, molt nerviosos, esteu bastant enfadats amb la persona que està cobrant.
no faríeu això? Segurament, si us pregunteu per què no faríeu això, trobaríeu un motiu de pes, no? Val? Algú faria això? Direu, voleu espavilar? Hòstia, que tinc pressa, que he d'anar a la jornada d'autolesions. Algú podria fer això? Val? Això implicaria que potser no podríeu tornar a aquella cafeteria cap altre dia, val? Tindria conseqüències, no? Estàs sentint molta ràbia, molta ira, i per tant dius, ostres, mira, me'n vaig al lavabo perquè no puc estar així, i comenceu a donar-vos cops o alguna cosa similar. Algú faria això? Val, millor, millor. Següent. Et poses a donar salts perquè heu pogut veure amb algunes intervencions per l'autolesió no suïcida, per exemple, tenen a veure amb fer exercici físic intens, no? Donar salts. Algú es posaria a donar salts perquè sabeu que això funciona? Segurament no, perquè això tindria conseqüències socials, no? És a dir, clar, la gent tindríeu que fer, però també tindríeu, diríem, el rebuig de tothom que està allà present, no? Val? Algú diria, mira, doncs igual me'n vaig a les jornades, no hi ha de feina, i passo del cafè. Això seria una opció. Evidentment, aquest exemple és un exemple, diríem, quotidià, però si ho traslladem, per exemple, a un jove, no?, que s'autolesiona, aquest tipus d'opcions té rellevància, perquè moltes vegades aquests joves, quan tenen una situació emocional que els desborda, opten per l'evitació, no? És a dir, fan el que sigui per deixar de sentir-se així, no? I això pot tenir beneficis, entre cometes, a curt termini, perquè deixo de sentir-me així en aquest moment, però pot tenir problemes a mig i llarg termini. Val? Per tant, aquesta seria una conducta d'evitació que segurament no seria la millor, no? I l'última, que seria aquesta, que probablement seria una de les que faríem la majoria, que és mirar el mòbil, no? Seria una tècnica de distracció. Val? Bé, per poder veure quina és la millor opció en aquesta situació, el nostre cervell ha hagut de valorar diferents coses. Val? I això ens ha servit per decidir què és el millor en relació al meu objectiu en aquella situació, tenint en compte les conseqüències a curt termini i les conseqüències a llarg termini. Val? Això és una cosa que hem fet més o menys automàticament tots, i hem pogut dir, mira, doncs això no ho faria ni de conya, això sí, no? Podria fer, etc. Val? Però quan pensem en persones que tenen problemes de regulació emocional, això no és tan fàcil, eh? I moltes vegades aquestes persones tenen alguna dificultat d'aquestes, no? No entenen o no poden processar, diríem, quin és el seu estat emocional, per tant, estan vivint un estat desagradable que els desborda, que no poden ni descriure, no li poden ni posar una etiqueta, val? No tenen estratègies per regular aquelles emocions, ni la intensitat ni la durada. Moltes vegades, com us deia, el que fan és evitar qualsevol situació o qualsevol circumstància que els pot provocar una emoció intensa, desagradable, i els hi costa molt també tenir en compte quin és l'objectiu quan estan sota l'efecte d'una emoció intensa. Val? Sí. I el que acaba passant és una cosa similar a això que veieu aquí. Davant d'una reacció emocional o un estat emocional negatiu, com pot ser estar molt, molt trist o tenir una ira molt intensa, si seguíssim la línia verda, la majoria de nosaltres, doncs, bueno, toleraria aquella emoció. Estic a la cafeteria, m'estic posant nerviós, m'estic enfadant, però bueno, sé que he de tolerar allò perquè el meu objectiu és agafar el cafè i arribar a les jornades. Aquesta tolerància fa que no intenti suprimir aquella emoció, que no lluiti per eliminar aquella emoció, que segurament té un sentit o pot ser congruent amb aquella situació, i això fa que la pròpia emoció s'autorreguli i que, bueno, doncs, duri poc, no?, i s'ajusti a la situació en concret. Quan això no passa, sinó que passa el que veieu a dalt, i jo intento suprimir l'emoció, intento no sentir-me així, el que hi ha segurament és un fallo de supressió, no puc deixar de sentir perquè és inherent al fet de ser humà, sentir, no? Tot i que aquella emoció sigui desagradable,
I això el que fa és retroalimentar l'efecte negatiu i per tant entrem en un cercle viciós on l'emoció és cada cop més intensa i dura més en el temps. Val? Quan l'emoció és més intensa i dura més en el temps, jo sóc més impulsiu també, val? Perquè em costa més planificar i em costa més prendre una decisió o em costa més veure les conseqüències negatives, per exemple, d'autolesionar-me quan estic en un estat negatiu molt intens. Val? Sí? S'entén això? Va, següent. Per últim, també voldria parlar una mica del tema de les relacions socials. Les relacions socials són molt importants per entendre l'autolesió. De fet, nosaltres hem publicat ara fa poc un article on el que veiem en una mostra clínica d'adolescents, és a dir, un grup de pacients, no?, que segueixen tractament als nostres hospitals, el que hem vist molt clarament és una relació entre el recolzament social percebut i el fet d'autolesionar-se. No? És a dir, les persones, els joves, que tenen la sensació de no tenir aquest recolzament social per part dels seus iguals, per part dels seus familiars, tenen més risc d'autolesionar-se. I això és una cosa que nosaltres hem vist aquí en població catalana, però que també han vist altres estudis arreu del món. I per tant, podríem dir que aquesta percepció de sentir-se recolzat és un factor protector important per l'autolesió i que el contrari, que és sentir-se rebutjat, exclòs o invalidat, no? és un factor de risc. Val? I això és molt important perquè, sobretot en aquesta edat de l'adolescència, no? en aquests primers anys, no?, de l'adolescència, com deia abans, els factors socials tenen molt a dir en per què un jove comença a autolesionar-se. I també aquesta qüestió és molt important quan nosaltres pensem com ajudar un jove que s'està autolesionant. Perquè haurem d'anar molt en compte en no repetir conductes o no repetir missatges que puguin ser invalidants per a aquesta persona, sinó el contrari. No? I això és a vegades un repte, és una qüestió molt important. No? Moltes vegades quan a mi em pregunta algun professional què he de fer quan algun jove em diu que s'està autolesionant, moltes vegades, a part de conèixer l'autolesió, etc., una de les primeres respostes a això és intentar no invalidar a aquella persona, que no se senti jutjat, val? Perquè probablement això és el que li pot estar passant en el seu entorn habitual, amb persones significatives per ell o per ella. Val? I això s'explicaria d'aquesta manera, no? És a dir, si jo sóc una persona que té més problemes de regulació emocional, com us he comentat abans, no? I a més, el meu entorn és un entorn invalidant, i això em passa un dia, em passa dos dies, no? Em passa de manera persistent, probablement s'estableixi una interacció entre el meu context i les meves dificultats per regular-me emocionalment, que desemboqui en un problema de regulació emocional persistent. No? I això és molt important a l'hora d'entendre per què els joves s'autolesionen de manera persistent. Quan parlem d'invalidació, parlem d'algo similar a això que veieu aquí. No? Seria com rebre un missatge de que el que jo estic sentint, diríem, no té sentit, no és vàlid, un missatge de desconfirmació que em poden donar els altres, persones, diríem, significatives per mi, com poden ser els meus pares, els meus professors, els meus iguals, etc., però que també em puc donar jo mateix. No? També hi ha aquest fenomen de l'autoinvalidació, que d'alguna manera seria el mateix que fa l'entorn amb mi, que d'alguna manera doncs, jo aprenc a dir-me a mi mateix. No? És a dir, un missatge invalidador seria doncs, que no té sentit sentir-se així, o que no t'has de sentir així en aquesta situació, val? Seria una qüestió similar a això. Us posaré uns exemples. Val? Imagineu-vos aquest exemple de Laura, que és una noia jove, posem que té, no sé, 15 anys, que ha fet un examen, arriba a casa seva i està desesperada, se sent molt trista, perquè ha suspès un examen pel qual ella pensava que havia estudiat i que mereixia aprovar. No? El seu pare li diu és culpa teva, si hagués estudiat més, haguessis aprovat. No? Imagineu-vos que li diu això. No? Us sembla un missatge invalidador?
O imagineu-vos una segona opció, val, que seria: deixa de preocupar-te, no servia de res, carinyo, és només un examen. Aquest és, us sembla un missatge invalidador? També ho és, val? Aquest tipus de missatge, això ho fem tots, eh? No passa res per fer això, però estem parlant de quan això és una qüestió, diríem, persistent, que es dona en diferents àmbits, no? Però el segon també ho és, el primer ens costa menys de veure, però el segon també ho és. És un missatge on, d'alguna manera, el que està sentint Laura doncs no té un sentit, no? No se li està donant un sentit. Algú se li acut que seria un missatge validador? Dir-li que està bé, que s'ha esforçat, que ho ha intentat i que una altra vegada pot sortir i que hi ha més factors per suspendre-ho per augmentar. Si ho valorar l'esforç que ha fet, encara que no li hagi sortit com ell esperava. Vale. Valorar l'esforç podria ser un missatge proper a la validació, seria molt millor que això. Algú se li acut un missatge concret? Què dir-li exactament? La més important és que tu estiguis bé i el següent serà, doncs, el següent el potser tenia millor, ja està. El més important ara és que tu estiguis bé. Vale, l'important és que tu estiguis bé. Bueno, seria potser una mica millor que això, però no sé si seria molt validador. Bueno, una més, vale? Per no... És normal que et sentis com que estàs sentint. Com se sent així quan hi passen aquestes coses? Molt bé. Vale, això que diu el Lluís, que no sé si ho heu sentit, ha dit alguna cosa així com: és normal que et sentis així, tothom se sent així quan li passa això. Més o menys seria alguna cosa així com la gent quan suspèn un examen pel qual pensava que mereixia aprovar, no? Doncs sent trista o no? Seria una cosa així. Tu volies... Sí, jo anava a dir això. És normal que estiguis trista. Jo també he estat trista en aquestes situacions i desesperada, perquè és algo important per tu, igual que ho ha sigut per mi. I sentir. Molt bé. Sí, vale, perfecte. Això seria també un missatge validador. Bueno, és molt important aquest matís, no? El que volem és donar valor a això que li està passant a Laura, no? I aquests missatges serien validadors. Per exemple, dir-li això, no? Jo quan era jove també vaig suspendre algun examen i em vaig sentir trista, seria una validació important, no? Potent per Laura. O inclús recordar-li algo així com: altres cops que t'ha passat això també t'has sentit trista, per tant té sentit que ara et tornis a sentir trista. Val? Evidentment, si Laura no ha estudiat per l'examen, no hauríem de validar, però té sentit que quan un té una expectativa i no compleix el que pensava que es mereixia, es senti trist, tot i que sigui desagradable. Val? Per tant, hem de poder ensenyar a aquella persona que això té un sentit. No? A vegades també hi ha altres formes d'invalidació, per exemple en aquest cas de Laura, imagineu-vos doncs que ve això, diu que està trista perquè ha suspès aquell examen pel qual es mereixia aprovar i doncs el pare no li fa molt de cas i de cop Laura comença a plorar, a cridar i diu alguna cosa així, pues, ho enviaré tot a por ahí, no aniré més al col·le, no vull estudiar més, val? Es posa molt nerviosa i llavors és quan el pare li diu: vale, espera, fem una cosa, mira, anem a sortir, anem al teu restaurant favorit, et compraré un regal, farem el que tu vulguis, vale, però no et posis nerviosa. Vale? Penseu que això seria una invalidació? També seria una invalidació, val? Perquè aquí el que estem fent és ensenyar-li a Laura que ha d'expressar les seves emocions de manera extrema, diríem, per aconseguir un reforç. No? I a vegades les persones que s'autolesionen també veiem això. No? No hi ha un terme mig, no? Passen de la evitació a la sobredemostració de les emocions. No? Per tant, a vegades reforçar aquesta conducta podria reforçar una manera de comunicar emocions que no seria molt adaptativa. Vale? I per últim, aquesta, que crec que abans algú ha comentat en la presentació del COP, no? Com
com aquests missatges, no, de ser tu mateixa, i tot anirà bé, o ser feliç, no? Coses així que impliquen sobre simplificar el problema també serien invalidacions, ¿vale? Perquè evidentment ningú pot resoldre un problema així amb missatges d'aquest tipus, no? Sí? Esteu d'acord amb això? Vale, perfecte. Per últim, parlaré una mica sobre els factors sobre de risc més, diríem, personals. Fins ara, no, us he parlat de qüestions més generals que hem de conèixer i que són molt importants. Això de la validació és molt important, com us deia, quan tinguem un jove que ens està explicant, no, que s'ha autolesionat, és molt important tenir-ho en ment, no? Intentar no invalidar, no jutjar, que aquella persona no se senti jutjada, perquè això pot trencar una mica el canal de comunicació i la confiança. Però després també és molt important ajudar aquella persona que entengui per què s'està autolesionant. Pensem que moltes vegades a aquests joves els hi costa molt entendre per què s'autolesionen i ho viuen com una cosa difícil de canviar o impossible de canviar, no? És a dir, m'autolesiono perquè no puc fer una altra cosa o no hi penso i de cop ja m'he autolesionat, no? I això realment no és així. Una de les estratègies que ens pot ajudar és intentar veure aquesta conducta com un element dins d'una cadena, com un eslabó dins d'una cadena, val? I fer una anàlisi que podríem dir una anàlisi de cadena, no? On hi ha la pròpia conducta, que és l'autolesió, que seria aquest element en gris, i altres eslabons, no? Que estan abans i altres que estan després, no? Per exemple, imagineu-vos, doncs, que en eslabons previs, diríem, hi hauria factors de vulnerabilitat. Per exemple, doncs, imaginem-nos que és una persona que fa dies que no dorm bé, o que inclús pot estar consumint alguna substància. Això serien qüestions que podrien fer aquella persona més vulnerable davant d'un episodi d'autolesió, no? També pot haver alguns aconteixements que poden facilitar, com per exemple, doncs, he tingut una pèrdua d'un ser estimat, o he tingut algun problema amb algun amic, amb algun company. I després hi ha uns elements que són crítics, que són els que en general tenen més dificultats per identificar, que tenen a veure amb què penso, com em sento o com el meu cos està reaccionant, no? Quines sensacions tinc. Val? Això és un dels elements on hem d'ajudar aquell jove a que pugui identificar-los, perquè realment és els elements que ens donaran temps i ens ajudaran a evitar la conducta d'autolesió. No? I després hi ha conseqüències. Aquestes conseqüències també són molt difícils d'identificar pels joves, molt complicades, val? Perquè, com us deia abans, moltes vegades es centren en els efectes a curt termini i no en els efectes a mig i llarg termini. Endavant. Val. Us posem un exemple d'un cas real, per exemple, no? Imaginem-nos, no sé, a Laura, la d'abans, de l'examen, que ens identifica, doncs, aquests factors, per exemple, doncs, que no està dormint bé, que fa dies que se sent deprimida, que està trista, val? Això podrien ser factors que fan que sigui més vulnerable. De cop discuteix amb la seva parella, no? És molt important saber quan, aquí potser no cal ser molt estricte, però pot ajudar. A la 1:45 discuteix amb la seva parella. Això és molt difícil, eh? Normalment no... costa una estona fer això, no? Però imaginem-nos que ens diu això, que ha discutit amb la seva parella a 1:45 i després apareixen una sèrie de pensaments, d'emocions, de sensacions i de conductes que són aquestes que veieu aquí, no? No m'entén, vull desaparèixer, sóc una càrrega per ell, em fa mal el cap, tinc emocions d'ira, de tristesa, vull estar sola i agafo i me'n vaig a la meva habitació. Val? A la 1:55 han passat 10 minuts, està allà 4 cops, els avantbraços, amb un vidre que havia guardat, val? Perquè prèviament li havien dit que no tingués res que pogués ser un element amb el que es pogués fer mal, però s'havia guardat aquest vidre. I després, immediatament després, ens diu que se sent alleujada, no? Que se sent un alivi emocional, ja no té idees de desaparèixer i la seva parella veu que s'ha fet mal i està més pendent d'ella, val? Això és el que ha passat, val? Sí? Això és molt important
que nosaltres, si volem ajudar algú que s'està autolesionant, que ho entenguem, no? Perquè són, diríem, els factors que influeixen en aquell cas en concret, però sobretot és molt important per la persona que s'està autolesionant, perquè és una manera de veure que realment sí que hi ha coses que passen i que moltes vegades hi ha temps entre una cosa i una altra, no? Això és realment important, val? Si veiem aquesta anàlisi, i és una cosa que ja ha passat, li ha passat a Laura, què li diré, què penseu que, o quina seria la intervenció que faríeu? Per exemple, algú pot pensar, bueno, potser té problemes amb la seva parella i hauria de resoldre això, no? Seria un tema. Potser si cada setmana tinc problemes amb la meva parella, això serà una situació que em pot posar en risc, no? Per tant, és una cosa que podríem intentar resoldre. Sí? Esteu d'acord? Potser l'insomni, sentir-se trista, també és una cosa que podríem millorar. Sí? O pensar per què estàs dormint malament, potser és que te'n vas molt tard, pel que sigui, no? I després hi ha qüestions més proximals a l'autolesió que tindrien a veure amb això, no? Per exemple, algú pensaria, home, doncs, potser has de deixar de sentir-te trista quan discuteixes amb la teva parella. Li diríem això? No. Vale, molt bé. Què li diríem? Doncs t'he sentit, no? Que et sentis trista, és una relació important per tu. Però hi ha alguna d'aquestes coses que podria canviar, Laura? Hi ha alguna cosa que si no hagués fet no s'hagués autolesionat? Està sola, no? Vale. Per tant, una de les coses que faríem segurament i que no haguéssim pogut saber si no haguéssim fet aquest anàlisi és intentar que no es quedi sola quan està malament, no? Que intenti estar acompanyada, perquè sabem que potser aquest risc d'autolesionar-se, aquest estat que ha sigut com 10 minuts, no? És un temps curtet on si està acompanyada per la seva parella, per exemple, és molt probable que no s'acabi autolesionant, no? Que passi aquest període de risc i que, per tant, després ella pugui valorar altres aspectes, altres opcions, val? I hi hauria una altra qüestió important a treballar, i fixeu-vos que les conseqüències d'aquesta conducta, aparentment, no? Són només positives, no? Això també és una qüestió que hauríem d'intentar abordar, perquè moltes vegades els joves ens diuen, bueno, és que per què he de deixar d'autolesionar-me si en realitat em serveix, no? I en part això pot ser cert, no? Però és veritat que no és del tot cert i hem de buscar aquestes conseqüències negatives, no? A algú se li ha hagut una conseqüència negativa d'aquesta conducta, en aquest cas? Que la parella es cansi, podria ser. Bueno, preocupar la seva parella podria ser una conseqüència negativa, no? Que la seva parella es preocupés seria una conseqüència negativa. Tot i que quan es preocupa està més pendent d'ella, que això seria positiu, preocupar-lo és negatiu, no? Una altra cosa que a vegades els hi preocupa molt als joves són les cicatrius, per exemple, no? O preocupar els seus pares. No? Coses així, és a dir, hauríem de trobar en aquell cas en concret alguna conseqüència negativa, perquè sempre hi ha conseqüències negatives de l'autolesió. Val? Següent. Val, i bueno, amb el temps que ens queda deixarem un temps per alguna pregunta, no? Com a conclusions importants, crec que caldria comentar aquestes aquí, no? És important conèixer el fenomen, val? Com us he comentat, doncs, saber molt bé quins són els factors de risc, generals i individuals. Per exemple, en el context acadèmic, no? I això potser ho parlarem una mica més després, és també important tenir un equip d'intervenció o un protocol, no? Que pugui guiar aquestes actuacions, val? Quan parlem amb un jove sobre l'autolesió és important fer-ho en un ambient de confiança,
i evitar la invalidació. Val? És molt important també, això també ho comentarem, que quan això passa no es faci en un entorn de grup, perquè recordeu que és un fenomen que es pot contagiar fàcilment. De fet, en les escoles, per exemple, quan apareix una autolesió, hi ha com un risc multiplicat per 10 de que una hora després hi hagi una altra autolesió. No? Per tant, sabem que és un fenomen que es contagia fàcilment. Val? Hem de facilitar que el jove entengui molt bé com funciona l'autolesió en el seu cas en concret, i també podem valorar, doncs, facilitar recursos als pares mitjançant, per exemple, la web que us he presentat abans. Val? Següent. Sí, això s'ha posat malament, no? Però bueno, recordar això, no? Que els joves que s'autolesionen podríem dir que podrien ser joves en risc i que per tant, doncs, són joves que poden tenir més dificultats en diferents àmbits. Següent. I per últim, per acabar, volia fer una petita publicitat d'aquesta jornada que estem preparant pel maig. El nostre grup està preparant una jornada sobre autolesions i, bueno, si algú li interessa, doncs estarem encantats de tornar-nos a veure virtualment o presencialment a Igualada. Val? I això és tot. No sé si ara algú vol fer alguna pregunta. Tenim com 10 minuts. Només recordar que la jornada continua i segurament tindrem espai per preguntes després, no? Jo vull preguntar, comentes que és millor evitar-ho parlant grup, però evitar-ho parlant grup al cas personal, perquè després si tu vols, estàs en un curs de 11 a 12 anys, vols tractar el tema de classe, és aquell de poder, bueno, si no en parlem no passarà. Després l'Anna Cintes parlarà d'això específicament, val? I així no ens trepitgem. Pots fer una mica d'espoiler, si vols? Sí, no, només que hem de vigilar això, no?, amb el tema del contagi, no? És a dir, ella ho explicarà millor, però el que recomana és tractar més qüestions de regulació emocional, coses així, a nivell grupal, i no tant d'autolesió. I sobretot evitar això, donar idees. Nosaltres sempre anem en compte quan fem algun acte. Fa poc, per exemple, vam fer amb l'Anna un directe per Instagram dirigit a la població en general. Clar, en aquests actes hem d'anar molt en compte d'explicar el que és l'autolesió donant idees, no? Normalment parlem d'autolesió i intentem no dir que és tallar-se, cremar-se, perquè potser a algú no se li havia acudit, no?, que podia cremar-se, i de cop ho dius i ho prova, no? Per tant, aquestes coses s'han d'evitar, s'ha d'anar molt en compte. Jo tenia una pregunta més en un àmbit de psicoteràpia. Teniu algun instrument o qüestionari que puguis identificar més el risc d'autolesió o que estigués juntat amb ideació suïcida? Això no parlareu vosaltres. D'instruments... A veure, instruments tenim pocs sobre autolesió, no? En un context de teràpia hi ha instruments, diríem, autoinformats, que ens poden ajudar, per exemple, a monitoritzar una mica quina és l'evolució d'aquella conducta en un cas en concret, no? I aquí, pues, nosaltres fem servir un que es diu ISAS, que és Inventory About Statements, no en recordo, bueno, és ISAS, si algú el vol, si passes? Aquest és el meu mail, si algú el vol li puc enviar. Però és un qüestionari autorreportat que el que fa és, doncs, recollir una sèrie de mètodes, i l'important d'aquest qüestionari, el que realment serveix, és que també avalua la funció de l'autolesió, que això sí que el Quim Puntí parlarà després, que és un tema crític, no?, entendre per què aquella persona s'autolesiona, quina és la motivació que té aquella persona per autolesionar-se. I després hi ha entrevistes, no?, entrevistes clíniques. Aquí, per exemple,
ja que dius això del suïcidi, no? Potser la que més es fa servir és la de Columbia, que és una entrevista, diríem, que avalua de manera àmplia la conducta suïcida i que ens pot ajudar a valorar el risc, no? També s'utilitza la Mini, que és una entrevista més general, eh? Però bueno, aquestes són una mica les que fan servir. Sí, merci. Algú té alguna altra pregunta? O esteu en el punt aquell del cafè de... Hola, gràcies per l'exposició, ha estat molt interessant, però tenia un petit punt, no ho sé. Tu dius, per exemple, que trencar l'aïllament seria una bona opció, però totes nenes generalment s'autolesiona quan són la una de la matinada o les dues a la seva habitació. És una mica difícil trencar l'aïllament en aquest punt. Alguns pares m'han comentat que la manera que ells creuen que es pot reconduir és autolesionar-se ells mateixos, per així demostrar el patiment que tenen pel seu fill, no? I després, en quant a l'anàlisi funcional de la conducta, tu deies preguntar-nos què és el que els ha passat. Moltes vegades no ho saben ni ells. Vale? Perdona, que ha estat una bomba que t'he deixat caure, però així, sí. Coses que tinc molt de dubtes. Gràcies. Sí, no, gràcies a tu per la pregunta. Sí, realment és molt difícil. Això que jo he presentat aquí no apareix així espontàniament, és complicat i requereix de cert entrenament. Però realment és molt important. Aquest era un cas en concret, on en aquest cas en concret aquest aïllament podia ser un factor a controlar. En altres situacions hem de buscar alternatives, no? Com deia, o intentava dir, no? Hi ha com factors on podem influir de maneres diferents, no? Per exemple, si jo estic tenint problemes amb la meva mare o amb la meva parella, és una cosa recurrent, potser és una cosa que he de resoldre, perquè això em portarà a tenir crisis, sigui a la una de la matinada o sigui quan sigui, val? Per tant, això és una cosa que he d'intentar abordar. Però també hi ha estratègies que tenen a veure amb la tolerància del malestar, que són estratègies que ens serveixen quan l'impuls d'autolesionar-se apareix, sí? En aquell moment, evidentment, no resoldré els problemes amb la meva mare, no ho he de pretendre tampoc, això ho faré quan estigui més tranquil, però quan estic en aquell punt he de tenir alternatives, no? I aquestes alternatives han de ser alternatives que ens ajudin a tolerar el malestar. Això vol dir que són estratègies que busquen fer el que sigui perquè la situació no empitjori, no? Empitjorar vol dir autolesionar-se. Llavors nosaltres els joves i els adults els hi recomanem coses com vés a la nevera, agafa gel i aguanta'l amb la mà, perquè això provoca un estímul intens, no? Que pot fer que la teva reactivitat emocional baixi, no? Baixi una mica per tal de que tu, doncs, aquell impuls que estàs tenint pugui desaparèixer. O vés a la cuina, agafa una llimona i menja-te-la. O fica't a la banyera amb aigua freda, amb la dutxa, amb aigua freda, i intenta canviar el teu estat emocional. No? Val? Serien coses d'aquest tipus. Evidentment, això no resoldrà els problemes que tinc i això no ho puc fer servir de manera sistemàtica per afrontar l'autolesió si després tinc altres problemes que m'estan portant aquí. Però sí que són alternatives que poden ser útils. Val? Per tant, en cada cas haurem de buscar les estratègies que millor puguin anar en aquell cas. Val? I sobre el que em deies dels pares, de que s'autolesionen perquè puguin veure... Bueno, no sé després si de cas ho podem, però no em sembla la millor opció. Val? De fet, és d'aquelles coses que deia que és millor no dir molt, a veure si això també es pot contagiar i de cop tenim un problema d'autolesió amb pares, no? Vale, doncs, podem fer l'última? Potser després? Bueno. Fem l'última, si pot ser molt... I referent a medicació, prendre medicació psiquiàtrica per solucionar això, ni veiem. Bueno, potser després, no sé si tenim una psiquiatra, jo soc psicòleg, potser la Iria, que és psiquiatra, després pot parlar una mica d'això, val?
I bueno, doncs ho deixem així. Moltes gràcies per la vostra atenció. Ens veiem després. Yo soy médico psiquiatra, yo no he puesto aquí la afiliación, pero cuando nos comentaron esta sesión estaba en el Hospital Clínic y estaba justo en punto de transición a la Mutua de Terrassa. ¿Vale? Actualmente mi puesto de trabajo es como coordinadora de los 2-3 mil de la Mutua de Terrassa y soy especialista en psiquiatría infantil, de las primeras que salieron. Yo primero quería empezar un poco por esta diapositiva, que veo que está un poquito borrosa. Este es un libro que me lo leí este fin de semana preparando la sesión, os recomiendo, se puede bajar en PDF de internet, ¿vale? Y es un psiquiatra inglés que hace un resumen de la historia de las autolesiones a lo largo del siglo XX, contextualizando un poquito desde el punto de vista de la psiquiatría, qué es lo que nos hemos ido encontrando. Entonces, él recuerda que en los años 20, en el siglo pasado, en el siglo XX, sí que cuando veíamos en las situaciones en urgencias, en los hospitales psiquiátricos, llegaba alguna familia trayendo a una persona que había hecho un corte, en aquel momento lo frecuente eran los cortes en los antebrazos, eran cortes profundos, y se asociaban en el 99,9% de los casos a un trastorno mayor severo, era una persona que estaba en un curso de una depresión mayor o una esquizofrenia, y que realmente con esos cortes que presentaban las muñecas, pues había una intencionalidad clara, directa, inequívoca de intento suicida. Es un poco lo que de alguna manera llamábamos los trastornos mentales severos nuestros, los trastornos mentales mayores, que tratábamos desde, en aquella época estábamos solo en unidades manicomiales. Quitado esa primera fase, aparecen ya en los años 60, entre los 60 y 70, en España diríamos que es un fenómeno que llega más tardíamente, llega en torno al final de los 80-90, yo lo viví como residente, que es la fase en la que empiezan a aparecer por los servicios de urgencias de psiquiatría muchas personas, sobre todo la gran mayoría mujeres, que hacían sobreingestas medicamentosas que llamábamos de baja letalidad, que verbalizaban ideación suicida e intención suicida, aunque cuando luego hacías un poco la cadena de análisis, pues no había realmente una planificación por un acto de morir, sino más una demanda de comunicación, de comunicar a la familia un malestar, hacerme caso, no me encuentro bien, y que englobábamos dentro del contexto de trastornos de la personalidad o desviaciones de la personalidad. En aquel momento, en los sistemas de categorización de psiquiatría, teníamos dos categorías donde podíamos incluirlos, bien el trastorno histriónico de la personalidad, o bien cuando hablábamos de autolesiones en forma de cortes, autoinfligidas, las metíamos en el cajón desastre del borderline personality disorders, ¿no? El trastorno límite de la personalidad. Pero sí que, bueno, estaba ahí esa idea de que esas sobreingestas medicamentosas de las 3 de la mañana de pacientes muy reincidentes que hacían hasta 50 sobreingestas en el plazo de 5 o 10 años se englobarían dentro de autolesiones, no conductas suicidas, y entrarían en este grupo. Y se hablaba un poquito de la pandemia aquí en España ya os digo que llegó pues 20 años más tarde y pasó, fue una pandemia que vino y se fue en el mundo de los adultos, todo y que quizás ahora en el mundo infanto-juvenil lo estamos empezando a ver. Lo que sí que nos encontramos, decía este autor inglés, y aquí en España pues ya estamos como aproximándonos, ¿no?, en todo lo que estaba pasando a nivel de conductas disruptivas en la adolescencia en otros países de nuestro entorno, como Estados Unidos o Inglaterra, pues lo estamos viviendo aquí con un decalage de 10 años, y es que esa tendencia a las sobreingestas medicamentosas se ha dado la vuelta y empiezan a aparecer ya en el siglo XXI, al inicio del año 2000, las autolesiones con otras finalidades, ¿vale? Autolesiones de diferentes maneras, ya no solo cortes, ya no solo los cortes en las muñecas, ya no solo las sobreingestas medicamentosas, también el rascarse heridas, el tatuarse nombres, el infringirse puñetazos o golpes contra la pared, como formas de descargar una emoción. Ya no hay una intencionalidad de comunicación, no hay una intencionalidad de muerte, lo que hay es una forma de autorregularme. Entre los adolescentes sobre todo se pone un poquito en boga esta forma de cuando tengo una emoción muy intensa, en vez de tolerarla, procesarla, aceptarla y reconducirla, pues el expulsarla fuera. Es una emoción negativa, no la quiero, la expulso fuera. Y es en este momento cuando empezamos a ver desde el mundo de la psiquiatría que las autolesiones no formarían parte solo de una categoría diagnóstica, los subgrupos que serían clínicas ya no podemos encajarlos como simplemente un trastorno límite de la personalidad, porque hemos aprendido que aparecen en múltiples patologías, por eso ahora hacemos un abordaje más transdiagnóstico, el DSM-5, la propuesta que hace, que esperemos que en la revisión del DSM-5 ya se acepte, es que sea una categoría transdiagnóstica, y lo que estamos encontrando también es que es un fenómeno que va mucho más allá de las consultas y de las puertas del mundo de la salud mental,
de la patología mental, de la psiquiatría o la psicología clínica, y nos encontramos como un fenómeno que ya es muy frecuente en la población general, y por tanto esto nos va a obligar a pensar en formas de abordaje que tengan sentido en una aplicación más preventiva desde la población general y no desde los recursos de un centro clínico. Vale. Las primeras evidencias de que empieza este fenómeno, les decía un poquito de las autolesiones ya como una forma de autorregulación emocional, son en el case study. El case study es un estudio poblacional que se hace con 7 países, entre ellos Inglaterra, Irlanda, Bélgica, Hungría y sobre todo Australia y Netherlands, porque el equipo que lo, perdón, Australia y Nueva Zelanda, porque el equipo que lo lidera es un australiano. En aquel momento, en el año 2000, cuando se publica en el 2008, incluye 30.000 adolescentes de edades mayores, son estudiantes de bachillerato, y pues se encuentra que la prevalencia de autolesiones era más alta de lo que nos podríamos imaginar, ¿eh? Y hablando un 13%, sobre todo en niñas, y un 4% más raro en niños. Otros estudios a partir de ese, también de americanos y europeos, pues nos confirman que todos los países occidentales tienen unas tasas de prevalencia pues en torno al 10% más o menos, ¿vale? Con una prevalencia mayor en mujeres, que era más alta de lo que esperábamos cuando veníamos de ese mundo donde los años 80 o 90 solo considerábamos las autolesiones como formando parte del trastorno límite de la personalidad, un trastorno histriónico, que pensar que hablamos de un 3-5% de la población. Por tanto, ya estábamos a un fenómeno que duplicaba las prevalencias previas que conocíamos. Cuando años más tarde se hace el estudio Seyle, para mí el estudio Seyle, prácticamente todo lo que os voy a hablar es de este estudio, es un estudio como psiquiatra infantil del que he aprendido mucho, es un estudio que se hace con un proyecto europeo, se incluyen 11 países europeos, todos europeos salvo Israel, que incluye dentro de ellos, se analizan estudiantes entre 14 y 16 años, es un poquito más joven que el case study, se cogen estudiantes de tercero y cuarto de la ESO, de 179 institutos de nuestro entorno europeos, y de ahí se busca una muestra muy variada para poder analizar bien el fenómeno en toda su extensión. Entonces se hace un estudio, se incluyen institutos de zonas rurales, institutos de zonas urbanas, institutos de zonas ricas, institutos de zonas pobres, y se pasan unos cuestionarios muy homologados con un equipo de investigadores que van país por país, centro por centro, dirigiendo el estudio. España participa en este estudio, participa el equipo de Vaca, que están en Oviedo, y es curioso porque Oviedo, yo hice allí el MIR, pasé un año estudiando para la prueba MIR, y es una población que no tiene nada que ver por lo que podríamos pensar, por ejemplo, con la población que yo estaba acostumbrada en el Eixample de Barcelona, en el sentido que es una ciudad pequeña, con muy poca conflictividad, clase media, poca exclusión social, poco fenómeno de inmigración, digamos de alguna manera un entorno protector, ¿vale? Y los datos que aparecen pues son curiosos, luego los presentaremos. Bueno, decía aquí, ¿veis? La lista de países que participan, la media que sale en el Seyle, que se hace pues prácticamente 10 años después del case, es que ya tenemos un 29% de los adolescentes europeos que están haciendo autolesiones. 29%. Veníamos de un 11% que nos dijo el estudio case, sobre todo en niñas, 4% en niños, y lo que nos muestra el estudio Seyle, que es un estudio muy bien pensado a nivel metodológico, con mucho dinero detrás, donde se utilizó eso en entrevistadores homogeneizados, que se entrenaron a todos al mismo tiempo y que además intentaron distribuirse por todos los institutos los mismos para evitar sesgos en la recogida de información, pues lo que vemos es que las prevalencias aumentan hasta un 29% pre-pandemia. Esto se publica en el 2014, este dato. Entonces, ¿qué vemos en el estudio Seyle? Pues vemos que además que son bastante iguales en los diferentes países, salvo quizás Francia y Alemania. Francia y Alemania, la mayor parte de institutos, cuando luego es la metodología del estudio, se hicieron en las ciudades grandes. Aquí tenemos mucho peso de París, porque Francia pues, incluyó sobre todo el área educativa, en la región educativa de París, y también creo que era Borgoña y Toulouse, o sea, zonas grandes. Y Alemania pasa un poco lo mismo, Alemania incluye mucha muestra de Berlín y mucha muestra de Múnich. Otros países pues incluyen muestras más de zonas rurales, y España ya os digo que participa con Oviedo, que es una ciudad pequeña, y tenemos en Oviedo un 30% de autolesiones. Como veis en el estudio Seyle, la diferencia que se veía en el case entre niños y niñas ya desaparece, se difumina mucho, las adolescentes sí que siguen cortándose un poquito más, haciéndose más daño que los chicos, pero las diferencias ya son mucho más igualadas. Aquí hay una diferencia cuando hablamos de autolesiones, tanto el case study como el Seyle, no habla solo del self-cutting, de los autocortes,
¿vale? Sino que incluye también pues, el quemarse, el hacerse daño de otras maneras, como darse golpes en la pared, y luego el others, que es el skin damage, que ahí incluyen pues, lo que sería tatuarse tu nombre, coger una herida y rascársela y permitir y hacer que nunca se cicatrice, ¿vale? Y quizás por eso la prevalencia de los chicos ha aumentado tanto en comparación con la del case study, porque aquí sí que nos encontramos que muchos niños hacían este tipo de conductas y no se consideraban clásicamente como autolesiones. De todos estos datos del 29, casi 30%, decíamos que, fijaros en España, 32%, Francia y Alemania, 44%, lo que llama la atención cuando a los investigadores es que realmente tenemos que diferenciar dos tipos de conductas. Realmente tenemos un gran porcentaje de chavales, de gente joven, que refiere a autolesiones de forma aislada, queríamos, pues bueno, son dos tercios de la muestra, que simplemente puntualmente un día de estresor, porque lo he ido, porque lo he visto, pues voy a ver qué pasa si hago esto y a ver cómo me siento, y que realmente no se ve ninguna asociación con patología. El estudio Seile incluye una exploración psicopatológica de todos los pacientes a través de cuestionarios de autorreporte y no hay una asociación significativa dentro de este grupo. Sin embargo, sí que identifica un grupo mucho más pequeño, de un 8% de prevalencia, que las autolesiones aparecen de forma repetida, más de 5 al año, y además en diferentes partes del cuerpo, que sí que se asocia con indicadores de depresión, ansiedad y consumo de sustancias principalmente, en los que sí que se ve una asociación que casi dobla a lo esperado con la presencia de conducta suicida, y que también reportan, en comparación al otro grupo, muchos más estresores psicosociales, tanto por situación de aislamiento familiar o social de los iguales, como por la presencia de problemas socioeconómicos graves como paro en la familia. ¿Vale? Diferencian dentro de este grupo de alto riesgo, este 8% que se autolesiona más, identifican dos perfiles, teníamos por un lado el bajo riesgo, que serían los que nos autolesionan, y dentro de los que sí que se autolesionan, ese 8%, identifican dos perfiles, uno que ya conocíamos los que trabajábamos en infanto-juvenil, que es el perfil de los niños disregulados, abiertamente baja tolerancia a la frustración, explosivos, impulsivos, lábiles, con elevado afecto negativo, que son los clásicos que digamos de alguna manera que desde la app identificáis bien y nos deriváis fácilmente y son los que vemos. Y luego identificaba otro grupo, que a partir de ahí es cuando los psiquiatras pues, nos hemos puesto un poquito más pesados con el protocolo ausentismo, que son esos niños que no molestan. Son ese subgrupo de niños que muchos, curiosamente, cuando comparaban a nivel sociodemográfico, muchos eran de población no de aquí, o sea, no europea, hijos de inmigrantes, que pasaban muchas horas encerrados en casa, que no iban al colegio pero tampoco molestaban ni a los padres ni a nadie, con elevadísimo consumo de internet y que reportaban unos niveles de ideación suicida y de tentativas suicidas en la misma media que los más impulsivos explosivos que sí que detectamos. Entonces sí que se llama un poquito la alerta de que teníamos esta población a nivel de Europa que no éramos capaces de vincularlos a través de los servicios educativos ni sanitarios y que era una población de riesgo para conducta suicida. ¿Vale? Entonces fijaros que son ese grupo de un 9% que se autolesionaba, había como dos perfiles diferenciados. Cuando también dentro del estudio Seile se vuelven a analizar los datos al cabo de 2 años, porque el Seile era un proyecto de intervención, es un case control study, o sea, aparte de hacer primero una prevalencia, una radiografía de lo que teníamos en Europa, luego se dividieron los institutos por diferentes formas de intervención ante la conducta autolesiva y suicida, y han salido muchísimos artículos de este proyecto. Entonces, uno de los artículos que salió, aprovechando que teníamos la muestra pre, durante y post intervención, fue analizar la evolución de estos niños que se autolesionaban durante 2 años. Entonces, en esa transición decíamos que estábamos en tercero o cuarto de la ESO, cuando se acaba el estudio Seile, se acaba a final de bachillerato, ¿qué pasa con las autolesiones? Bueno, pues vemos que la gran mayoría, incluso los de alto riesgo para autolesionarse, las autolesiones desaparecen, ¿vale? La autolesión es la primera columna, self-injured behaviors, que desaparece con el tiempo. Las conductas suicidas, que son las suicidal behaviors, también desaparecen con el tiempo a lo largo de 2 años en todos los grupos de alto, medio y bajo riesgo. Y lo que vemos es una sustitución de las conductas autolesivas por consumo de sustancias, que clásicamente son los mecanismos que sabemos que se utiliza para la disregulación emocional, como una forma de autocalmar las emociones negativas.
Este estudio se ha repetido en población china con una muestra similar. Se leerán 10.000 estudiantes de Europa, de tercero y cuarto de la ESO. El doctor Tan, en una zona rural de China, repite el mismo experimento, el mismo diseño, con un poquito más de estudiantes, 15.000, y encuentra exactamente las mismas prevalencias. Hay una diferencia de 3 años entre que se recoge la muestra en uno y otro, ¿eh? Las publicaciones luego son otra cosa. Encuentra también un 29% alguna vez en su vida se ha autolesionado y un poquito más que en el Seiles. En el Seiles teníamos que era un 7,8% de repetidos, aquí hasta un 12%, que podría ser también por esa diferencia de un poquito de 2 años más tarde, que al final hay un efecto de contagio, ¿no? Y todo se va imitando. Como método, pues lo mismo que en el Seiles, tenía diferentes formas de hacerse daño en la piel, entre ellas golpearse, y como factores de riesgo los mismos que ya conocíamos. Pongo aquí un estudio que hizo Daniel Vega, aquí en población de Igualada. Este es con población universitaria. El objetivo no era un estudio poblacional, el objetivo era un poquito evaluar la función de la conducta autolesiva y con qué factores de riesgo se asociaba a nivel de 3 de personalidad límite o no límite. Pero por secundario podemos analizar la prevalencia de autolesiones que tuvo en su muestra. Lo utilizaba estudiantes universitarios, la Universidad de Vic, si no me equivoco. ¿O de la UAP? ¿Era? Ah, instituto también, instituto. Y lo que veían era una prevalencia de un 32%, ¿eh? Un estudio hecho aquí, muestra aquí, de nuestra zona, en el 2017. De este de 32, muchos, más de 5 veces. Ya en el análisis que hay así como más potente sobre la conducta autolesiva y suicida, que recomendamos leer a todos, que es este estudio del Lancet de Houghton. Houghton ya hablaba que las prevalencias según la muestra podían ser tan altas como 45%. También sabíamos que en población clínica las prevalencias son mucho más elevadas, hablaba una media del 60%. Y poneros que efectivamente 60% es lo que hemos encontrado nosotros en nuestro estudio liderado también por Dani, en población clínica de los hospitales de infanto juvenil de aquí del área de la región sanitaria de Barcelona, entre ellos el hospital clínico donde yo participé. ¿Vale? Bueno, ¿qué nos encontramos en la muestra clínica nuestra? Sin ir mucho más allá, porque esto es población clínica, población que está ingresada en una unidad infanto-juvenil. Bueno, pues que sí, lo que ya esperábamos, que la conducta autolesiva aparece en el contexto de otras múltiples conductas disruptivas, que no podemos saber si son factores de riesgo o factores asociados todos ellos, como la disminución de horas de sueño, el abuso compulsivo de contenido social media, la escasez de relaciones sociales y, como comentaba antes Dani, pues también los rasgos de personalidad, que sí que se asocia a mayor rasgo de borderline personality. Vale, y por último, ¿qué nos dicen los estudios longitudinales? Cuando evaluamos ya no solo a 2 años, como hacía Seiles, sino cuando evaluamos los niños, los adolescentes que reportan conductas autolesivas en población general, volvemos a la población general, no clínica, población general. ¿Qué pasa con ese 30% de adolescentes que tienen autolesiones a largo plazo? Bueno, pues sabemos que a largo plazo, este estudio de Australia, que parte de esta muestra venía del caso Case, porque era el investigador principal el que empezó todo esto, pues ¿qué nos dijeron? Pues que al cabo de 35 años, allí tienen uno de estos maravillosos registros que te van preguntando en el médico de familia, y después pueden seguir la conducta de cualquier patología durante muchos años. Sí que se encontraban que los adolescentes que habían reportado autolesiones en la adolescencia, 35 años más tarde, lo que ve, perdón, no 35 años más tarde, a los 35 años, daban muchísimos más riesgo de problemas en las áreas de socialización, o sea, mucho más bajo nivel de matrimonio, trabajo estable, mayor dependencia del social welfare, síntomas de depresión, ansiedad y prácticamente todo el espectro de trastornos psiquiátricos y un consumo de sustancias en riesgo de dependencia mucho más elevado. ¿Ya estoy? Vale. También a largo término, ese es un estudio de Castelví, es un estudio que se ha mencionado mucho porque es la primera persona que ellos lo que hacen es un metaanálisis, incluyen 29 estudios de todo lo que está publicado sobre conductas, sobre autolesiones y el estudio longitudinal hacia conducta suicida. ¿Qué nos dice este estudio? Que es el único metaanálisis que se ha hecho sobre este tema. Primero, que la gran mayoría de suicidios consumados no podíamos haberlos prevenido previamente. Que los suicidios consumados, 2/3, 66%, no tenían ningún antecedente previo reconocible. ¿Vale? Esto es una cosa que se repite en los estudios de suicidio.
de los que sí que tenían algún antecedente, que la presencia de autolesiones aumentaba, una ratio aumentaba 22 veces el riesgo de tener una conducta de suicidio consumado en la evolución. ¿Vale? Pero insisto, la gran mayoría no tenía ningún antecedente. Vale, entonces ya lo último, ¿qué nos encontramos al final? Pues para nosotros, ¿qué hemos visto? Que hay un gran porcentaje de población entre los jóvenes que hacen autolesiones, que consideramos no clínicas, ¿vale? Que es una forma de regulación emocional, que podemos discutir si es buena o mala, pero que no tienen para nosotros una significancia. Dentro de este gran grupo de autolesiones no clínicas, tenemos un subgrupo que decíamos en el SEILE, un 7,8%, que sí que tienen autolesiones clínicas, que son repetidas, más de 5 al año, en diferentes partes del cuerpo. Y dentro de estas, un subgrupo, nos enseñaba Castelví, que pueden terminar haciendo un aumento de conducta suicida, suicidio consumado, 22 veces más de riesgo en este subgrupo, y también, en general, pues mayor presencia de diferentes estresores sociales con peor funcionamiento a los 35 años, asociación con depresión, ansiedad y consumo de sustancias. Y con todo eso es por lo que en el DSM-5 se ha propuesto esta categoría de estudio de analizar el trastorno de conducta autolesiva no suicida, que es una propuesta que esperemos que en el TR ya se admita en la revisión, ¿vale? Que se ha puesto como criterio que haya 5 o más episodios de estas autolesiones en el último año. Y este es un criterio que ya veremos cómo queda, porque los estudios de prevalencia que están haciendo sobre muestras clínicas nos dicen que quizás con 5 episodios al año estamos cogiendo demasiada gente del iceberg que no os interesa. ¿Vale? Porque está diciendo que dentro de las poblaciones clínicas, de autolesiones clínicas, el 75% diría que sí que ha hecho más de 5. Incluso que un 26 entre 5 y 10 episodios de autolesiones en el último año y un 20% más de 11. Entonces, lo que está un poco discutiendo es en el futuro el criterio para considerar una autolesión como una categoría ya de trastorno lo subiríamos a más de 5 episodios y quizás acabe siendo pues, o 7 u 8 o 11. Vale, recordad un poquito que para que sea un trastorno sí que buscamos que tenga una función y que esté precipitada, que no aparezca de la nada. Hay una preocupación recurrente después de haber ocurrido por volver a caer en esto y una sensación previa de no control, ¿vale? Y ya simplemente pongo esto y aquí acabo. Recordad un poquito que ya sabíamos que hay una progresión desde las ideas de muerte pasivas hasta el deseo activo de morir, hasta lo que es una planificación de un pensamiento suicida y pasar al acto. Y en este sentido, pues se habla de que las autolesiones facilitarían un poquito la progresión en un subgrupo de pacientes. ¿Y por qué? Bueno, pues se habla un poquito de que en este proceso autoría interpersonal del suicidio, cuando estamos en una fase de empezar a pensar del sentimiento de no pertenencia, de ser una carga para los demás y empezar a desarrollar las ideas de muerte pasiva, las autolesiones podrían poco desensibilizarnos al dolor. Es como de alguna manera nos vamos autoentrenando en exponerme a una cosa que me hace daño y perdiendo un poquito ese miedo a la exposición para el acto final de la tentativa. Y con esto ya está. Gracias. Bon dia, doncs jo m'ho breument perquè sí que tenim després temps per al debat i segurament sabíem que teníeu preguntes i també volem destinar aquest temps. Llavors no m'extendré gaire, però aquí tenim un tema doncs cabdal, com comentava el Dani Vega a l'inici, que és parlar de la funcionalitat de les autolesions. Jo sóc psicòleg clínic, com veieu aquí, treballo per Taulí, i bé, les autolesions jo no em vaig plantejar si m'hi dedicaria o no a tractar-les, simplement me les vaig trobar i em vaig haver d'aprendre. Llavors, una miqueta us presentarem què sabem d'això de la funcionalitat, que és cabdal en la intervenció, sobretot més pensant en els moments de crisi, no? Que són moltes vegades els que ens trobem. Què podem fer quan un adolescent es diu doncs, que s'autolesiona? Hi ha una part psicoterapèutica, que és un treball més llarg, però hi ha una part d'intervenció en crisi on la funcionalitat és clau. Podem passar? Ah, tinc jo aparcador? Perfecte. Va, llavors, per començar, ha anat sortint, però és important posar un context. Sabem que això de les autolesions és un fenomen molt complex. Per què? Doncs perquè tenim un mateix resultat conductual, poden ser els talls, però el que hi ha darrere de cada un d'aquests talls, de cada una d'aquestes persones, poden ser coses molt diferents. Tenim una etiologia variada, cada cop més ben coneguda, però no del tot coneguda. Què sabem també? Que tot i que això ha millorat, seguim tenint pocs assajos clínics ben delimitats. El que us vull dir és que a vegades un risc que hi ha, quan s'estudia autolesions, que és un fenomen tan ampli com veieu, és que podem posar doncs, diferents tipus, diferents perfils de nois o noies que s'autolesionen, que no tenen per què exactament ser homogenis. Per tant, aquí tindríem doncs, que a vegades fins i tot s'ha barrejat dins de l'autolació no suïcida, que és la que avui parlem, l'autolació suïcida.
o a vegades tenim nois amb tractament farmacològic i sense tractament farmacològic, i no sabem si això també pot ser un factor de confusió. Per tant, ens queda per millorar en quant a recerca. Una dada molt interessant, que això fa doncs, que aquest fenomen, en població adolescent especialment, no puguem obviar. I és que tenim un fenomen amb un cert component social. Això que comentàvem del contagi social ens ho fa més difícil, perquè vol dir que més enllà de les variables intrapsíquiques internes dels que cada noi tindrà o noia que s'autolesiona, també sabem que hi ha unes variables socials no fàcils de controlar que poden fer doncs, que hi hagi una facilitat d'imitació, especialment per part d'aquells adolescents que s'identifiquen amb altres adolescents que s'autolesionen. Fins i tot hi ha qui parla de si això pot donar un cert pertinença de grup i una certa identitat en alguns adolescents. La xarxa social ja ha sortit, no m'hi extenc perquè anem una mica justos de temps, però ja sabeu que és un factor de difusió clar. La individualització del tractament és un altre repte. Sabem que és importantíssim poder individualitzar el tractament, però també sabem que és molt complex fer-ho. Llavors, aquí tenim un repte terapèutic, no? En la mesura en què siguem més capaços d'individualitzar el tractament i d'entendre millor la funció de l'autolesió, tindrem més èxit. I per acabar, ja sortia de la funcionalitat, que en parlarem, però quan nosaltres coneixem la funció que té una autolesió, l'hem de validar aquesta autolesió en el sentit de que hi ha un malestar emocional que mai podrem, doncs, com comentava el Dani Vega molt bé, doncs menys tenir, però també hem de donar altres opcions al jove. A vegades hi ha adolescents que diuen, d'acord, tu em dius que no em talli, però i què faig? Doncs aquest què faig és l'objectiu del tractament. Bé, quan parlem doncs, de posar la funcionalitat, l'hem de posar en context. Quan un noi s'autolesiona, sabem, com ja es comentava i no m'hi extendré, que hi ha uns factors predisponents. Jo us en comento algun diferent del que ha sortit, no perquè els que han sortit no siguin varis, que també ho són, sinó perquè pensant en la funcionalitat vaig posar aquests. Però mireu, totes aquestes situacions que han viscut alguns adolescents que ens expliquen, percebuda o real, però d'una negligència al llarg doncs, de la infància, fixeu-vos, aquest és un estressor que no és d'un dia puntual, sinó que es manté en el temps, té un pes en què es facin més conductes autolesives. Els estils educatius, mireu, el criticisme familiar, no? Aquesta no validació ja no només quan t'autolesiones, sinó en molts moments de la teva vida. El patir una malaltia mental o no. Sabem que hi ha algunes malalties mentals, alguns trastorns mentals, que mentre es pateixen es predisposen a un risc d'autolesió. Un trastorn depressiu en un adolescent no és estrany que ens puguin acompanyat de conducta autolesiva. El tema dels models similars amb els que l'adolescent s'identifica. Us poso un petit incís, ara no estan tan de moda, però va haver una època en què hi havia una subcultura urbana, els emos, i hi havia nois que, per exemple, s'identificaven doncs, amb aquesta subcultura que feia de l'autolesió una forma d'identitat. Perdoneu, que he anat molt ràpid. Com a antecedents. Ara, no? Disculpeu, com a antecedents immediats. És molt fàcil. No ho és tant, però ho hem de fer fàcil. Què m'ha passat abans? És a dir, per aquí abans hi havia una pregunta interessant que hi ha nois que diuen que no sé què em va passar, simplement sé que em vaig tallar. És bàsic saber què t'ha passat abans. I et pot haver passat perquè és una situació que has viscut, però sobretot molts cops passa aquí. Què és el que tu has pensat? Hi ha hagut algun pensament que ha propiciat un canvi en el teu estat emocional i que ha propiciat o augmentat la probabilitat de que t'autolesionis? Conseqüència a l'autolesió. Tan important com què m'ha passat abans. Què passa després d'autolesionar-me? Això té una importància enorme de cara que molts cops el què passa és el que contribueix a que una persona mantingui l'autolesió com una forma de respondre al seu malestar. El què em passa després? I els factors de manteniment, no? Per què m'és tan difícil deixar d'autolesionar-me? Quan tots tenim clar que és una conducta que, bueno, d'entrada, doncs no entenem com et pots fer mal com una forma d'afrontar, no?, la vida o d'afrontar els problemes que tens. I què m'ha portat de positiu a autolesionar-me? Perquè segurament alguns d'aquests nois o noies pensen que els hi ha portat alguna cosa positiva. Quan pensem en funcionalitat, hi ha diferents formes de preguntar per la funcionalitat. Quin és l'objectiu de fer-te mal? Què esperaves aconseguir fent-te mal? Què canvia? Què aconsegueixes? Et serveix principalment per alleujar tensió? Hi ha algun adolescent que diu estava tan angoixat que m'havia de relaxar i vaig utilitzar l'autolesió com a estratègia de regulació emocional. És una manera de concretar una emoció negativa, tristesa, ràbia, desesperança. És molt important que identifiquin bé l'emoció. Hi ha adolescents que diuen que no saben per què s'autolesionen perquè no són capaços ni d'identificar l'estat emocional que tenen. És una forma de comunicar alguna cosa al teu entorn? Hi ha algun adolescent que reconeix que l'autolesió l'utilitza com una forma de dir l'entorn per aquí no passo. Bé, està molt bé, però potser hem d'ensenyar també estratègies alternatives. Estàs buscant escapar d'una experiència dolorosa? Aquí serien adolescents que han viscut en la seva vida experiències, molts cops doncs, amb un contingut traumàtic, i que per tant aquí l'autolesió intenta ser un canal de sortida doncs, a aquest malestar.
Per què em faig mal? Aquí tindríeu moltes respostes possibles, no m'hi extendré per qüestions de temps. Però mireu, en cadascuna d'aquestes respostes ja se'ns aporta alguna petita solució. Perquè sentia molta ràbia, potser tenim cors a fer davant de la ràbia. Perquè em sentia molt malament, havia suspès i així em vaig quedar relaxada. Perquè al món hi ha gent que passa o passa malament i jo he de ser solidària amb ells i passar-ho malament també. Fixeu-vos a quin raonament, eh? La solidaritat és bona, però la podem fer d'altres maneres, no? Bàsicament perquè la persona pobra que tu tallis no li millorarà la vida. Perquè em venien mal records d'un dia. Perquè sóc emo. Cap problema en ser emo. Benvinguts als emos. El problema no és ser emo, és tallar-te. Bueno, aquí ens hem de pensar com ho fem, no? Perquè és la meva vida. I si vull tallar-me em tallo i a mi no em mana ningú. Això té una part bona. Tenim una noia que, bueno, empoderada està. Però hem de regular això, perquè evidentment si et vas tallant per la vida, com també comentava el Dani, a llarg termini això et portarà problemes. Perquè ja porto massa dies i setmanes sense fer-me mal, no? Com l'enyorança de l'autolació. Això també ho trobem, no? És com... Bueno, també això, fixeu-vos que és un patró diferent. Perquè tinc el cúter, tisores, pinces a mà i és com si diguessin, crida'm. Bueno, aquí ens està demanant estratègies de control extern. Perquè em vaig aixecar malament, no tenia el dia programat, molt important, i no hi donem importància a això. Programar el dia, tenir el dia ocupat, és un factor que a vegades protegeix en moments de malestar emocional. Perquè em vaig mirar al mirall, em feia fàstic, fixeu-vos quin petó tan diferent. Em vaig sentir molt malament i havia de fer alguna cosa. Perquè és l'única manera que tinc de que s'adonin que existeixo. Ens comunica coses això també. Perquè m'agrada, també ens comunica una altra cosa, i no ho sé. Bueno, un cas molt breu, eh? Però perquè posem tot això en conjunt. Mireu, la Maria és una noia de 13 anys que fa segon d'ESO, no té seguiments psicològics previs, els pares la descriuen de caràcter fort, li costa acceptar el no, vol tenir sempre la darrera paraula i s'enfada sovint. Fa una setmana la Maria es va realitzar uns talls superficials de l'avantbraç amb escàs sagnat. És la primera ocasió. Es va tallar amb la fulla d'una maquineta. Estava molt enfadada amb el seu pare perquè la va castigar sense mòbil una setmana. Era la 1 de la matinada i estava xatejant per WhatsApp i com no parava em va treure el mòbil. Quan els pares van veure les autolacions es van sentir culpables i van decidir tornar-li el mòbil aquella mateixa nit. La seva millor amiga també es va tallar unes setmanes abans. Diu, això que ens ha passat encara ens ha unit més. Què és important d'aquí? Bueno, aquí vosaltres ja us esteu fent una idea, però això ho hem de concretar per fer-ho fàcil amb aquests punts. Quin és l'antecedent? Què ha portat a que la Maria iniciés l'autolació? Estem parlant de l'antecedent immediat, eh? Segurament tenim factors aquí, previs. Bueno, que el pare li retira el mòbil perquè no la deixis xatejar. Són la 1 de la matinada i segurament el pare ha dit escolta, a dormir. Bueno, m'imagino que no ho feia. El pare pues, ha entrat de manera segurament poc apropiada i ha retirat el mòbil. Factors predisponents. No tenim gaires dades, però sí que ens diu que hi ha un temperament difícil, un caràcter fort, que li costa acceptar el no. Això són dificultats de regulació emocional, eh? Encara que a vegades diuen, home, això és un trastorn autista desafiant, no té per què, potser sí, però és d'irregulació emocional. La seva millor amiga s'autolaciona. Bueno, aquí tenim també potser un sentit de pertinença, no? De grup, no? Potser aquí també tenim un cert efecte contagi de l'amiga, no ho sabem. Conseqüents, què fan els pares quan veuen les autolacions? S'espanten. De fet, com un dia una mare em deia, hombre, és que jo entre que mi hija se corte o que tenga el mòbil, pues mire, lo haré muy mal, però per això que tenga el mòbil. Bueno, els pares s'han espantat i li han retornat el mòbil. Factors de manteniment. Encara no en tenim cap, però aquí hi ha un risc. Quin risc tenim? Que ella comprovi com l'autolació pot ser una forma eficaç d'aconseguir que els pares cedeixin en moments de control. Per tant, l'autolació és una forma de control de l'entorn. Podria ser-ho, eh? I com a funcionalitat? Home, jo crec que aquí n'hi ha més d'una. Que això a vegades ens passa. No hem de pensar que hi ha una sola funció. N'hi pot haver més d'una. Jo crec que hi ha una part d'intent de regular el malestar emocional. Mireu, evidentment, a un adolescent, si tu vols tenir un conflicte, treu-li el mòbil. Per tant, la disregulació emocional als adolescents quan treus el mòbil és global. Però també hi ha una altra cosa, que segurament bueno, pot ser una funció que estic doncs, desacord amb el càstig i ho mostro així. Per anar acabant, en les dues últimes diapositives, jo us parlava dels factors de manteniment. No? Si intentéssim fer fàcil, el que insisteixo és complicat, quan es parla de factors de manteniment, habitualment es parla doncs, de que a vegades les autolacions es poden mantenir per al reforç biològic. Jo no hi entraré gaire, perquè això potser ho trobem més en el perfil de l'adult jove que se'ns autolaciona molt regularment, però sabem que quan un noi o una noia s'autolaciona, això evidentment produeix dolor, el dolor produeix l'alliberació de substàncies doncs, endògenes, endorfines, substàncies que d'alguna manera intenten contribuir doncs, a canviar aquella percepció de dolor i que per tant pot haver una certa forma d'enganxa a l'autolació
des d'un reforçador biològic. Jo no m'hi extendré en aquests perquè no són els del nostre àmbit. Sí que tenim un molt clar, l'ha comentat també el Dani de Galans, que és el reforç negatiu, l'evitació. Si jo autolesionar-me veig que és una forma d'evitar haver d'afrontar una cosa que em costa, que pot ser un pensament, una situació, si jo veig que això és una forma eficaç, ho mantindré. Poso un exemple. Si jo veig que quan m'autolesiono el meu pare o mare diu avui no vas a escola, o si jo quan m'autolesiono això implica que se m'eliminen tots els exàmens del trimestre, això pot contribuir a que és un factor de dir, bueno, evito no? El malestar que em provoca haver d'afrontar els exàmens, evito el malestar que em provoca haver d'anar a escola. El reforç positiu és una altra cosa molt diferent i no té per què anar separat, a vegades van junts. Hi ha molts nois que identifiquen clarament que quan s'han començat a autolesionar han tingut la impressió de que en l'entorn s'han produït canvis que ells consideren positius. Fins i tot m'he donat de persones que no em tenien gaire en compte, doncs que quan han sabut això han mostrat el seu interès per mi. Mireu, això és el que diem l'atenció social, no? I això ho hem de tenir en compte, perquè és un motivador també de la conducta. Els beneficis secundaris, canvis ambientals, mireu, aquests canvis ambientals els podem fer els adults, els podem fer els, no sé, els pares i els podem fer els professors. Doncs mireu, un canvi ambiental seria, eliminem, per exemple, tots els exàmens del teu trimestre. Això és un canvi ambiental. O si t'has autolesionat al context de malestar emocional perquè no marxem de vacances a les Illes, doncs el que farem serà, anirem de vacances a les Illes. I l'últim, la iatrogènia clínica. Jo poso la iatrogènia clínica, que això vol dir allò que podem fer els clínics que pot tenir l'efecte justament contrari del que pretenem. Intentem ajudar que no s'autolacionin i el que potser acabem fent és que se'ns autolacionin més. Això ho podem generalitzar a tothom, la iatrogènia a tothom. Només em quedaré un missatge. Una forma d'evitar la iatrogènia és validar. Hem de validar l'emoció. Això és importantíssim. Quan no la validem, estem contribuint a la iatrogènia, perquè estem contribuint a que d'alguna manera l'adolescent torni a entrar en el cercle d'invalidació, que sabem que és un factor que porta a l'autolesió. També és iatrogènia clínica quan fem coses que no toquen, quan potser parlem massa de l'autolesió i no parlem de com afrontar l'autolesió. Nosaltres, des de l'hospital de dia, en el seu moment vam intentar fer una cosa un tant sui generis, això evidentment no està en el DSM, perquè no té aquesta entitat, però vam intentar classificar la funcionalitat de les diferents autolesions com en tres grups, no? I vam trobar com tres grups d'adolescents que se'ns autolesionaven i que tenien unes característiques diferents, aquestes autolesions. Insisteixo que això és a partir d'experiència clínica i, per tant, l'evidència que té és limitada a la nostra mostra, Mira, vam trobar uns que nosaltres vam anomenar com a joves que s'autolesionaven on el que predominava era una funcionalitat de regulació de l'efecte negatiu, que seria el que clàssicament sempre s'ha dit amb les autolesions, i que aquests feien autolesions doncs, amb una topografia àmplia, amb una profunditat també més àmplia, tenien, doncs, habitualment requerien de més sutura, eren autolesions més greus, també veien que utilitzaven principalment gilets, que tenien major gravetat globalment des d'un punt de vista mèdic, que tenien més tentatives autolítiques associades i que feien menys ús de la xarxa social i tenien més diagnòstics de salut mental, és a dir, potser ja tenien algun trastorn de salut mental. Vam trobar un altre grup molt més llombrós en la nostra mostra, on la funcionalitat principal era el que nosaltres vam anomenar com atenció social positiva o autolesions instrumentalitzadores. Mireu, aquí la profunditat i la topografia eren reduïdes. A vegades utilitzaven les lletres. Fixeu-vos que això implica un cert control en la conducta autolesiva. Utilitzaven molt les maquinetes de fer punta. Intentaven, en alguns casos, donaven impressió que era una forma d'instrumentalitzar l'entorn. Fins i tot ens plantejaven si no era com una subvariant de trastorn negativista desafiant amb noies. Era una forma de dir, com el cas de la Maria, que una mica vèieu. I es comunicava més per xarxes socials. I un últim grup, molt petit, aquest ens arribava un 10%. I de fet jo ara us diria que no en tenim. Que era més autolesions identitàries. Aquestes les vam veure sobretot amb nois que formaven part d'aquesta subcultura que us deia emo. Tenien una profunditat i una topografia també, déu-n'hi-do l'àmplia que era. Hi havia una indumentària acompanyant molt clara, que ens permetia identificar molt bé aquest grup. Utilitzaven coses diverses, des de màquines, de maquinetes de fer punta, gilets. Habitualment no requerien sutura, i el que cridava molt l'atenció en la intervenció psicoterapèutica és que això reflectia un posicionament i un ideari davant de la vida. Com podeu imaginar, no podem intervenir diferent amb un noi que el que ens està expressant és un ideari davant la vida que amb un noi que això li passa doncs, perquè realment doncs, té un mal maneig de l'efecte negatiu. Conclusió per acabar. No podem tractar, com deia, les autolesions de la mateixa manera. Hem de posar en funció de la funcionalitat quin és el tractament indicat. I l'última conclusió, és necessari comprendre, evidentment, què ens comunica un adolescent quan ho fa i què s'amaga darrere d'aquest acte
que no és trivial, que és fer-se mal, per a poder implementar doncs, la intervenció psicològica que pertoqui. I amb això us deixo. Gràcies per la vostra atenció. Ana Sintes i soc psicòloga clínica i treballo a la planta d'hospitalització del materno-infantil de Sant Joan de Déu d'Esplugues, que no he posat ni el lloc d'on vinc. Bé, els meus companys han explicat molt bé, alguns molt ràpid, no? I és una pena, però bueno, han explicat molt bé què són les autolesions no suïcides i han explicat molt bé que hi ha com es donen en dos contextes diferents, en població general i en població clínica. I potser és veritat que les intervencions han anat una mica a explicar doncs, què fem els psicòlegs i què fem en un context clínic. Entenc que en un context escolar moltes d'aquestes intervencions que es fan a la clínica doncs, no es poden fer. Però això no vol dir que no es pugui fer res, es pot fer moltíssim. Intervencions psicològiques no clíniques en context escolar es poden fer i a més tenir una feina molt important a l'hora de prevenir i tota aquesta informació que us hem donat, que potser algú heu pensat, bueno, jo això en un context escolar per què ho he de saber? Doncs perquè tota aquesta informació és informació que heu de tenir per conèixer el problema i que us ajudarà a identificar quan estic davant d'una autolesió que és no clínica i quan pot ser clínica. I per tant, quan aquesta jove o aquesta adolescent se l'ha d'enviar a l'equip de suport a la primària o el programa Salut i Escola, que no sé si teniu aquí, suposo que sí, no? Que està implantat a tot el territori, de forma irregular i heterogènia, com tot el que fem aquí a Catalunya, no? Però teniu, no? Doncs, la vostra funció en l'àmbit escolar és diferenciar, val? I també pensem que és molt important prevenir. Prevenir vol dir que aquestes variables que deia el Daniel i que deien els meus companys de que són factors de vulnerabilitat, vosaltres podeu prevenir aquests factors de vulnerabilitat. És una cosa molt òbvia, però evidentment si l'assetjament escolar és un factor de risc per autolesionar-se, una feina molt important és identificar i prevenir l'assetjament escolar. I aquí és una prevenció primària, evidentment, molt bona. Però un cop ja l'autolesió s'ha presentat, doncs també podeu prevenir que vagi a més, sabent què no s'ha de fer, sobretot, no? I poder identificar quan realment cal derivar a un equip més clínic que pugui fer intervenció. Val? Per tant, si a l'escola tenim un problema d'autolesions, a l'institut tenim un problema d'autolesions i heu vist que realment pot ser un 20 o un 30%, per tant pot ser molt més elevat del que us penseu, a la pàgina web de Greta teniu tot això molt més desenvolupat i molt més explicat, però us faré 5 cèntims. No? Cal establir un protocol d'intervenció. I no ha de ser un protocol feixuc, llarguíssim i que no serveixi per res. Ha de ser un protocol útil i que permeti posar-se d'acord al claustre, amb els EAPs, amb l'orientador escolar, que permeti posar en comú, potser la primera fase d'elaboració del protocol pot ser fer una xerrada o convidar algú o vosaltres mateixos, no? Formar una mica a la resta del claustre amb què és això, informar de l'ABC del que no s'ha de fer, i això ja és un gran què per posar-se d'acord entre tots, no? I després el protocol ha de tenir molt clar com identificar les autolesions i què fer un cop s'han identificat, d'acord? Pel que fa a la identificació, bé, moltes vegades ja ho veieu, no? Veieu els talls, veieu la sang, veieu una màniga llarga quan no toca, de vegades s'identifica perquè una companya, una amiga de la noia que ho fa, doncs us ho diu o li diu a algú, no? I funciona una mica el m'han dit, que tal, i funciona molt això, no?
també verbalitzar idees, fer dibuixos, moltes vegades les adolescents, parlo en femení perquè la majoria són noies, tot i que és veritat que si hi ha algú per aquí, l'altre dia un educador d'una pacient que tinc hospitalitzada, ara li deia al Dani, no? Que és un educador que ha treballat molts anys amb menors no acompanyats que venen del Marroc. I quan li vaig dir que parlava en femení, li vaig dir que era una cosa femenina, es va quedar tot parat perquè va dir, jo ho he vist sempre amb nois, però bueno, perquè hi ha poblacions específiques i si treballeu en una població específica poden ser més nois, però sempre parlo en femení per això. Doncs moltes vegades són noies que fan dibuixos i que ho expressen més d'una manera més infantil, que és com ho expressen els nens, les preocupacions i les pors, i no tant d'una manera més adulta, que és verbalment i verbalitzant. Per tant, també atents, no, a tots aquests missatges més gràfics. Bé. Quan i com actuar? Si hi ha una sospita, s'ha d'establir el protocol i ha de quedar clar qui ha de reportar, ho poso tot junt perquè ha anat fent de poc en poc, oi, perdó, cap enrere, val. Si hi ha una identificació d'una autolesió que és clara, com deia el Daniel, és bàsic les hores i el dia posterior a aquella autolesió, perquè s'ha vist que hi ha un fenomen i que s'incrementa. Un cop està fet el protocol, ha de quedar clar qui és la persona de l'equip, si és l'orientadora, o és la psicopedagoga, o és la tutora o el tutor, qui serà la persona que parlarà amb aquesta criatura. I amb això és molt important no expressar enuig, no invalidar. I si hem comentat i hem gastat bastants minuts parlant del que és validar o invalidar, és perquè és molt important que la resposta no sigui invalidant, no enfadar-se, és molt important. No donar ultimàtums, és a dir, quan portes a la jove al despatx, que es recomana que sigui de forma privada, que no s'assabenti tota la classe, que li estàs prestant una atenció especial i individualitzada, perquè això que deia el Quim i això que deien els meus companys, no, d'un reforç positiu, que és que a mi em presten més atenció, pot haver una altra noia a la classe que ho estigui passant molt malament per altres motius i que vegi que aquella noia que s'autolesiona, doncs la tutora l'agafa i se l'emporta per parlar en privat, i això pot fer un fenomen d'imitació. Per tant, que sigui discret, que sigui el més privat possible, parlar amb la noia i no donar ultimàtums. Nosaltres sempre diem que els pares se'ls ha d'informar i que si la noia no vol informar els pares, s'ha de treballar amb ella i motivar-la que sigui ella la que els informi. O oferir-vos per fer una entrevista conjunta amb els pares i amb ella i així informar conjuntament els pares. Potser li fa vergonya o potser té por de la reacció que tinguin els pares i no s'atreveix a fer-ho, però si feu un bon vincle amb aquesta noia, potser sí que s'avindrà a ajuntar-vos, no, entre tots i explicar-los als pares. Aquí no va bé fer ultimàtums, de dir no ho faré més, no ho faré més, i dir, vale, doncs si no ho fas més no li dic als teus pares. No, perquè una persona que s'autolesiona és perquè té tota aquesta funcionalitat i té tots aquests problemes i no pot fer un ultimat, no el podrà complir i serà un altre factor d'estrès. No fer cap activitat, no parlar de la seva conducta davant dels altres, no fer cap activitat grupal arran de la seva conducta, és a dir, encara que la noia no hi sigui, no va bé fer treballs en grup, fer xerrades, fer treballs, com es diuen els de final de batxillerat, els treballs, això. No? Fer aquestes coses sobre temes de salut mental no va bé. De fet, adolescents escoltant aquesta xerrada no hauria d'haver, perquè són temes molt crus, són temes molt difícils i són temes que encara que els fem una mica així, no va bé, dona moltes idees i és una informació que no cal tenir. Llavors, no fer. Sí que es poden fer treballs sobre com fomentar la resiliència, com fomento l'assertivitat, com milloro les meves habilitats socials, com milloro la meva regulació emocional, com
millorar la meva autoestima. Tot això, perfecte, fantàstic, no? En un context escolar, però ja parlar de temes més que són de psicopatologia no és el context adequat. Bueno, no fer pactes de silenci, ja ho he dit, això. Informar els pares, el que dèiem, sempre s'ha d'informar els pares. Si una adolescent s'està autolesionant i el professor ho sap, l'orientador ho sap i els pares ho saben durant molt de temps i els pares són els últims en assabentar-se, ells poden assumir ser els últims en assabentar-se, però no assabentar-se al cap d'un any. És a dir, ha d'haver una intervenció per part de l'escola proactiva per informar els pares. Fent això, doncs fent una reunió conjunta. I què passa si la noia no vol fer la reunió conjunta i no vol informar? Doncs s'ha d'informar igualment i s'ha de dir hauré d'informar. Avaluar la gravetat. Mireu, nosaltres a la part de baix tenim aquí les fletxes de com avaluem la gravetat des del punt de vista més, com deia el Quim, no? De més profundes, més superficials, amb un estri o amb un altre, però jo crec que vosaltres també esteu capacitats per valorar la gravetat des del punt de vista del risc, és a dir, quines noies teniu a classe que tenen molts factors de risc i de vulnerabilitat perquè aquesta autolesió que en un moment donat poden fer perquè estan imitant pugui desenvolupar amb una autolesió psicopatològica i que el que estigui, com deia la Íria de l'iceberg, el que ens estigui assenyalant és la presència de psicopatologia més greu. Doncs hi ha un primer nivell que podeu veure, que és una noia que quan identifiqueu que s'autolesiona, la porteu al despatx, parleu amb ella i resulta doncs, que té un grup d'iguals que li dona suport, que és significatiu, es relaciona bé amb tota la classe i a més té el seu grup de dos, tres amigues o amics més íntims, que no té problemes a casa, que té uns pares doncs, que estan per ella, que no tenen problemes greus a nivell socioeconòmic. Tot això, no? Totes aquestes variables de resiliència, factors protectors, si es donen, és baix, és un risc baix. I per tant, segurament amb una intervenció al col·le i amb l'orientadora queda resolt. Què passa quan avancem un nivell més, no? I ja doncs, saps que és una noia que fa dos cursos li van fer assetjament escolar perquè tenia sobrepès i que ara doncs, no saps si té anorèxia o no, però s'ha primat 15 quilos i déu-n'hi-do. Que a més saps doncs, que durant el confinament el seu pare tenia un bar i va haver de tancar i està a l'atur i que la mestra de no sé què t'ha dit que aquests de vegades ve amb fetor anòlic. Doncs aquí ja estem en un nivell de risc una miqueta més elevat i això ja ens ha de fer pensar que potser hem de parlar ja amb els equips de suport a la primària i potser hem de parlar ja amb el pediatre o amb el capçalera perquè es faci una derivació cap a l'atenció especialitzada. I què passa amb els vermells? Doncs els vermells segurament ja estan anant al psicòleg perquè són casos que ja tenen tractament per algun trastorn adaptatiu mixte de les emocions i la conducta o que ja va al psicòleg des de fa molt de temps perquè és TDAH i de petit també el van diagnosticar o la van diagnosticar de trastorn negativista desafiant, ja té algun diagnòstic o ja té algun problema. Aquest és greu, greu, greu i ha d'anar de pet cap a l'especialitzada perquè realment al col·le poc es pot fer quan hi ha un cas que ja és de psicopatologia ja de grossa. I aquí jo sí que insisteixo en que tot això, tota aquesta informació, que tingueu tota la informació de teòrica i de la funcionalitat, us pot servir molt, sobretot això que deia el Quim de la funcionalitat, del reforç positiu o negatiu, és a dir, què està obtenint per fer l'autolesió, què està obtenint de bo i què està obtenint de dolent i què està evitant de bo i què està evitant de dolent. Tot això amb aquest quadrant, no?, de què guanya i què perd, tant a nivell positiu com negatiu, us pot servir també conjuntament amb tota la informació sobre la noia, sobre la seva vida i el seu historial, us pot servir per veure si com manegar-ho a classe. I l'equip, doncs això, el que deia, l'equip hauria de tenir una mica de formació, una formació específica,
S'hauria d'intervenir en tots els casos, tant si són lleus com si no, justament per destriar a qui derivar i a qui no, i perquè pot haver casos que no siguin greus i que el fet de tenir una noia a classe que és més greu acabi, no? Doncs, també la funcionalitat és molt dinàmica i es pot començar autolesionant per un motiu i acabar autolesionant-se per molts més. S'ha de guiar altres professionals del centre, estaria bé que els responsables del protocol i els que lidereu l'atenció psicològica i la prevenció, doncs, informéssiu què no s'ha de fer, què és altament invalidant, no? De vegades la gent simplement dona missatges invalidants perquè no sap què són, i simplement sabent-ho ja n'hi ha prou, no cal ser psicòleg clínic. Realitzar el contacte amb la família, realitzar l'orientació cap als recursos sanitaris. El tema del contagi ja ho han parlat els meus companys, val? I ja ho hem dit, potser de la taula, doncs, amb les preguntes podem insistir més. I què necessiten els pares? Què necessiten els pares? Perquè vosaltres sou els primers que identifiqueu el problema moltes vegades, sobretot quan no hi ha psicopatologia greu i no hi ha antecedents de salut mental. I els pares què volen? Doncs volen sobretot informació sobre com parlar al seu fill o a la seva filla. Moltes vegades ens trobem, no?, que l'adolescent, l'última persona amb la que vol parlar és el pare o la mare. Doncs molt bé, potser hi ha una tieta, potser hi ha una cosina gran, potser hi ha algú a la família, no?, que pugui fer aquesta funció i pot ser útil. Si no, doncs es pot anar a un psicòleg. Tenir present, podeu orientar una mica respecte al que no han de fer els pares, doncs de no ser invalidants i tot això, una miqueta per sobre, perquè hi ha pares que potser necessiten moltes hores ja de psicoteràpia o de counseling per pares, però una miqueta els no greus es pot orientar i fer i posar uns primers auxilis psicològics, no? I orientar els pares respecte a com han de gestionar la derivació a l'atenció especialitzada i què poden esperar de l'atenció especialitzada, què poden esperar, quins tempos hi ha, bueno, tot això, no? que de vegades no és fàcil i en els temps del Covid és més difícil encara accedir a l'especialitzada. I recordar que sempre l'autolesió, ja per acabar, no? Doncs sempre porta un missatge, sempre és un acte comunicatiu. De vegades és veritat que té més a veure amb la regulació de les emocions i que és un acte molt íntim, però amb un adolescent, que són animals comunicatius, sempre acaba tenint una funció comunicativa, sempre expressa alguna cosa. I per tant, heu de preguntar, quan agafeu a la noia i us l'emporteu al despatx, fer preguntes molt obertes perquè pugui, com et trobes, com estàs, no? Començar dient, mira, m'he assabentat que t'has autolesionat i estic preocupada i m'agradaria saber com estàs. Un simple com estàs, si hi ha una bona relació i hi ha intimitat, pot donar molta informació. Com estàs a casa, com estàs amb els amics, com estàs a nivell personal, preguntes així. Després, evidentment, després del que et digui, doncs pots necessitar un orientador, un psicòleg que et sàpiga, no? Doncs, però pots copsar molt bé el missatge i què és el que està expressant i quin patiment està expressant i, per tant, per on has de canalitzar l'ajuda. Vale. I ja està. Aquesta era la meva intervenció. Molt bé, doncs, si us sembla, anem a començar aquesta última part, doncs, de la sessió que teníem avui. A nivell d'escoles, jo crec, doncs, que les persones que estem a la sala, que treballem a centres, via EAP, psicologia, psicopedagogia, sí que ens estem trobant en els darrers cursos que l'índex d'autolesions va pujant, no? Llavors, és un tema que pensàvem, doncs, que era molt interessant, i en la línia del que heu anat explicant, hi ha algunes preguntes que van sortint dintre de l'àmbit docent, i és, hem de comunicar a famílies, però com els hi hem de comunicar? És a dir, quina seria una bona intervenció per dir, ostres, la teva filla, que hem vist que és predominant, doncs té autolesions. Així hem de disparar o hi ha alguna altra forma millor? Hem de fer millor aquella entrevista conjunta? Què és el que recomanaríeu vosaltres com a expertes?
obro... jo començaria trucant i no dient a la trucada que hi ha un problema d'autolesions, és a dir, trucant i dient que vull parlar amb vosaltres, amb pare i mare, amb els dos, encara que estiguin separats. Si no hi ha un tema molt litigant o no hi ha una ordre d'allunyament, i acostumem a fer les visites conjuntes, i és una bona senyal de que puguin compartir un espai i pel bé comú de la seva filla. Llavors, vull parlar amb vosaltres, hauria de ser els dos, i d'un tema que em preocupa de la vostra filla. I llavors, el tema de que s'autolesiona, dir-ho ja a l'entrevista. Potser es pot començar fent un sondeig de com està la vostra filla, com la veieu, penseu que ho està passant malament per algun motiu, perquè potser a partir d'aquí ja us posen el terreny bastant fàcil, no? I us posen la pista bastant fàcil perquè pugueu dir, doncs mira, sí, jo també, nosaltres també hem vist aquí l'escola que està malament perquè i ara tot just doncs hem identificat que s'està autolesionant, no? Que ells mateixos ja comencin a explicar i així ja et posen el terreny una mica abonat. Mm? Molt bé. Si tenim un alumne, no, a un grup classe que s'ha autolesionat, la resta de companys, aquesta és la nostra experiència, són plenament coneixedors del que succeeix, no? Llavors, clar, nosaltres volem prevenir, volem evitar, ens esteu dient, ara ens has dit tu, Anna, no, doncs que no s'hauria de fer publicitat, però ells són coneixedors i no sabem ja si n'hem de parlar, no n'hem de parlar, si no en parlem ho trobaran a les xarxes segurament. És a dir, què és el més recomanable en aquests casos? No? Doncs que ens trobem amb un alumne que s'està autolesionant a classe, la resta de companys ho saben perfectament. Llavors què fem? Parlem o no parlem? Aquest és un tema que sempre ha estat qüestionable, tot i que jo crec que tenim bastant clar quina ha de ser la resposta. No? Clar, si nosaltres l'autolesió l'entenguéssim com, no sé, tenim un noi diabètic a l'aula, parlem de la diabetis? Bueno, segurament això té menys riscos. En tot cas, donem una informació mèdica, no? Però és veritat que els alumnes molts cops coneixen que altres alumnes s'autolesionen, i tant que ho coneixen. Però clar, aquí hi ha un risc. Si nosaltres, hi ha diferents riscos, però un és, imaginem que un dia doncs, dediquem la sessió de tutoria a parlar de les autolesions. Posem aquest escenari. I això, a més, tothom té molt clar que ho fem perquè la Maria pues, està autolesionant, no? Clar, aquí, per començar, nosaltres estem fent una cosa que segurament no volem, que és que li estem donant una identitat a la Maria dins del grup que sigui reconeguda, és a dir, fins a aquell moment la Maria era la Maria de tercer d'ESO, o de segon, o de primer. Però quan tu dius la Maria que s'autolesiona, li estem donant una identitat que, en el fons, això pot ser també, ja per ella, un factor de manteniment. Per altra part, l'estem, permeteu-me que ho digui, estigmatitzant, perquè segurament... Si el que haguéssim tingut, no sé, dic jo, fos bueno, un problema doncs, personal seu, molt íntim, no en faríem, doncs, Vox Populi. Llavors, potser la pregunta és, bueno, si tenim aquest problema, que a més afecta una noia, que afecta d'altres, hi ha diferents temes, eh? Hi ha un tema del contagi. Si la Maria, per exemple, ve a escola amb màniga curta, amb les autolesions visibles, aquí potser també haurem de donar alguna indicació. Perquè, mireu, aquí hi ha dues coses. Una és que si tu vas amb les autolesions, d'alguna manera això pot contribuir a que t'estigmatitzin, però també pot ser que una altra persona pogués ser feridor, això. Llavors, per respecte als altres, si més no, haurem d'anar amb una màniga llarga. Però jo el que em referia és que potser és molt més útil, de fet, ha sortit al llarg del matí, crec que el Dani ho comentava, de dir, què podem fer, doncs, si tenim un objectiu preventiu, no? Doncs potser no estem parlant de l'autolesió, sinó és parlar més de, bueno, del malestar emocional. El que vosaltres segurament dieu, mira, tot el tema de l'educació emocional encara està molt verd, no? Tot el que té a veure amb regulació d'emocions, com gestionem l'estrès. L'estrès és un factor també de malestar en aquests nois o noies, no? I fins i tot situacions molt quotidianes que els hi pot passar amb l'adolescència, no? Doncs les disputes familiars, bueno, fins i tot situacions que es poden precipitar, un problema amb la parella... Jo crec que aquí també és una mica donar-li un enfoc molt preventiu i molt transversal. Què vull dir amb això? Que aquella xerrada sigui tan útil pel noi o noia que no té risc d'autolació com pel que realment en té. Jo crec que ha d'anar més per aquí, que no tant per donar un espai pròpiament d'aquesta conducta. I en aquesta línia, quan parlem de prevenció, aquesta prevenció aniria amb aquests eixos, no?, que estàveu dient, però això jo entenc que hauria de començar des de petits, no? És a dir, que no estem parlant de l'adolescència només, és a dir, que hauríem d'integrar totes aquestes conductes preventives des de la primària fins i tot. Sí, sí, continuo jo, si no els seus companys volen, jo els hi passo, però sí, sí, de fet això s'ha fet des de la primària i també potser hauríem de començar amb estratègies preventives, ara estic fent-ho molt ampli, però de cara als pares també, perquè, per exemple, validar o no validar té un impacte en la conducta autolesiva.
però com tots sabem, no hi ha cap pare que d'entrada tingui com a objectiu educatiu invalidar el seu fill. Cap ni un. Però validar és una cosa que aprenem. De fet, els psicòlegs també hem hagut d'aprendre a vegades a validar els nostres pacients, perquè per cultura i tradició, la nostra cultura i tradició ha estat molt poc validadora. Llavors, bueno, sí, hauríem de començar... Potser la regulació emocional es pot entrenar ja des de la família, no? Sent el pare i la mare com un model de regulació. I després jo penso que hi ha una prevenció que, evidentment, l'escola té un gran avantatge. Ja sé que és feina pels que esteu a l'escola, eh? I no m'entengueu malament. Vosaltres teniu una jornada que el dia té 24 hores i el temps d'escola és el que és. Però teniu la gran sort de que, en principi, tots els nois, amb independència de les famílies que tinguin, van a l'escola. I això ens permet poder arribar a un volum de població doncs molt més ampli que enlloc, no? Ja no entro, malauradament, en aquests casos en què no ens van a escola, que aquí teníem un altre grup, que no ha sortit fins ara, però són aquests nois que ens fan absentisme escolar, que no els tenim a l'escola i que, malauradament, aquests sí que estan en terra de ningú. Però la prevenció hauria de ser molt transversal, jo penso que sí que s'hauria de fer des de l'escola, en un sentit que és una cosa universal, i molt anar dotada d'habilitats, de donar d'habilitats als nens des de petits. Les habilitats socials no s'han d'entrenar als 14 anys, es poden començar a entrenar des de ben petits. És clar que l'adolescència és un moment d'estressor interpersonal, és quan comencen a sortir els grups d'amics, quan has de, bueno, saber manegar els moments en què amb els grups d'amics tindràs conflictes. És quan, també el moment en el que segurament doncs, bueno, comencen a sortir les primeres relacions de parella. No ets un petit, però tampoc ets un gran. Bueno, potser poso aquest exemple. Podríem fer el mateix amb solució de problemes. Mireu, molts cops un noi s'acaba tallant o una noia s'acaba tallant perquè no sap què més pot fer per afrontar aquell moment, no? I això es pot ensenyar d'una manera, jo penso, molt... Bueno, doncs no cal ser molt clínic, no cal un psicòleg clínic per ensenyar això. Jo també m'agradaria transmetre-ho. No cal. Els clínics potser hem d'assessorar i hem d'ajudar, i evidentment quan hi ha un cas clínic hi hem d'intervenir. Però aquestes coses formen part una mica del que seria una psicoeducació doncs, per la vida, no? I que, vaja, els educadors en sabeu més que nosaltres d'educar. Molt bé, doncs moltes gràcies. El Daniel, i a línia del que estàveu dient, no? Ja ha parlat també molt d'aquest contagi social, no? Que es dona entre els adolescents. Si en una classe ens trobem amb un alumne doncs, que presenta autolesions però que de sobte aquest contagi s'està donant, què hem de fer amb la resta? És a dir, anem un a un? És a dir, anem en grup? Sí, anem un a un i si apareix un cas, probablement aquest cas l'hem de valorar tenint en compte doncs, les variables de vulnerabilitat, això que dèiem, no? Valorar si està bé casa, entorn sociofamiliar, bla, bla, bla. I després els altres casos també els hem de valorar individualment. Probablement, no sé, no sé en quina realitat us heu trobat, però normalment el que passa és que la que comença acostuma a ser una noia amb problemes de regulació emocional, amb alguna psicopatologia ja present i les que la imiten són noies doncs, que tenen problemes d'habilitats socials, molta necessitat de ser acceptada, molta incapacitat per dir que no. Normalment són persones que poden tenir trets de personalitat més dependent, més de deixar-se portar. I aquestes noies també s'ha de valorar això com una variable de vulnerabilitat, perquè no, el que ens deien quan érem adolescents, no? Que deies és que els meus amics ho fan i la mare et deia i què, si els teus amics es tiren per un pont, tu també et tiraràs per un pont? Tot això que és molt adolescent, evidentment tots hem volgut ser acceptats i fer coses que per ser acceptats en el grup, hi ha noies i nois que això és més accentuat i això s'ha de valorar doncs, individualment i aquí també poden requerir o donar atenció una mica més enllà. Molt bé. Clar, com us deia a l'inici, no? Estem veient doncs, que és cert que cada cop tenim més casos en els que incrementa la probabilitat d'autolesions. Hi ha algun factor predisposant específic que hauríem d'estar atents als docents, no? A l'aula sobretot, per dir, ostres, molt atents perquè això podria arribar a autolesió a curt termini. Pasa lo que decíamos del estudio Seile, ¿no? Y los datos que también presentaba Daniel, sí que los factores de riesgo serían esas familias de elevada vulnerabilidad que tenemos bien identificadas todos, que es decir, esas familias, bueno, el estudio Seile es un factor que no sabíamos que sí que población inmigrante haría como especial hincapié, ¿no? Por esa situación de aculturización que se ha acrecentado quizás en los últimos 5 años, de no integración, no formar parte de un grupo. Eso sería una, sobre todo por los padres, cuando las familias no tienen el idioma. Eso es una cosa que nos están diciendo mucho los niños, o sea, no,
Quizás hemos hecho un esfuerzo muy integrador de los alumnos de venidos de fuera en primaria y en secundaria. Ellos sí que se forman parte del colegio, de la cultura del instituto, pero sí que se encuentra una realidad que en la adolescencia les explota, que es que ellos, las familias sí que no forman parte del entorno. Y en la adolescencia, que es cuando te das cuenta de cuál es tu realidad, ¿no?, y tu identificación de quién soy yo a nivel social, es un factor que desencadena... Uy, ¿se ha apagado esto? ¿Se ha apagado? ¿Ahora? Ahora, chicas, eso. Pues sí que es ese momento donde realmente es cuando son capaces de darse cuenta. Ostras, yo sí que vengo de un entorno, de una familia que no es igual. Entonces, quizás son, sí que son esas, esa tipología de estudiantes que podríamos dedicarle un poquito más de tutoría durante la adolescencia. Y luego, siempre decimos los que trabajamos en salud mental, cuando veáis una ruptura, cuando una persona tenía un funcionamiento a nivel escolar, social o personal, y empezáis a ver pues, que llega tarde, que llega mal vestida, que se aísla más en el patio, pues acercarnos y ofrecerles acompañamiento. Molt bé, i en un sentit similar, no? Quan la persona s'autolesiona, és millor parlar primer amb l'alumne i després amb la família, o al revés, primer família, després alumne? És a dir, quin seria el procés adequat? Sí, amb l'adolescent primer parlar amb ella, amb ell o ella. Se sent? Sí. No. Amb l'adolescent primer, sempre parlar primer amb la noia o el noi, sempre. I oferir-li la possibilitat i animar-lo i donar-li eines perquè sigui ella la que ho expliqui als pares. Si és que no, finalment li has de dir, doncs ho hauré d'explicar jo. Perquè igual que en clínica sempre tenim com el codi deontològic ens obliga a mantenir la confidencialitat de tota la informació que ens donen, excepte quan hi ha possibilitat de que la persona es faci mal a ella mateixa o faci mal a algú altre. Són els únics dos criteris que ens podem saltar la confidencialitat, i encara que no sigui un entorn clínic, això també pot ser una bona guia. Per tant, em pots explicar tot el que vulguis, em pots dir, doncs, la meva mare no sap que he tingut relacions sexuals encara, doncs molt bé, si no ho ha fet en situació de risc, doncs tu pots callar, però si s'està fent mal o pot fer mal a algú, ho has de dir. Molt bé, estàvem arribant al final de la jornada. Jo crec que ara seria moment també d'obrir una miqueta vosaltres, doncs, que heu estat aquí, que sou diferents professionals, hi ha estudiants de la universitat també, doncs, de poder obrir aquest torn més obert. Ens falten aquests 6-10 minuts de poder elaborar més preguntes també, doncs, per part de l'audiència. No sé si hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta. Jo crec que et sentim. Sí. Bueno, jo voldria que s'empatitzés en com treballar la identificació de les conseqüències negatives per part de la persona que s'està autolesionant, perquè pugui veure que realment és algú que no li convé. Sí, però poder trencar amb l'aïllament. Sí, esto lo enlazo un poco también con cosas que podemos hacer desde la escuela. Decías antes en la pregunta de si hay algún fármaco que funciona o no. No, al revés, son contraproducentes porque los antidepresivos bloquean la emoción y entonces dificulta mucho ese trabajo que hacemos de aceptación y de tolerar. Podemos poner antidepresivos a dosis muy bajitas y ya está. Lo que sí que se ha demostrado, hay ya varios ensayos clínicos que enseñan que la terapia dialéctico-conductual y la terapia de mentalización pues serían más eficaces que la terapia placebo. Entonces, como terapeutas de DBT, sí que hay uno de los módulos que trabajamos mucho, lo que son los valores, identificar con los valores, y eso es una cosa que haces en las primeras 4 sesiones a nivel de clínico, cuando les orientas un poquito para el compromiso de la terapia. Esta idea de tú qué quieres conseguir, que un adolescente en general ya lo tiene bastante bien identificado, y si no tiene identificado vas a poder guiarlo para poder hacer como una hoja de ruta de qué quieres en la vida, cuáles son tus valores a medio o a largo plazo. Y entonces a partir de ahí sí que cada vez que hacen una autolesión, nosotros en el análisis en cadena que enseñaba Daniel, sí que vamos rompiendo la cadena para que vean gráficamente cómo pues esta conducta que a corto plazo te está aliviando este malestar que tenías muy intenso, pues en el fondo te está impidiendo seguir con tus objetivos, ¿no? Y por ejemplo con el colegio lo vemos mucho. Muchas veces los chavales están bien vinculados a nivel del instituto. Yo la evidencia que tengo es que,
que es un sitio donde se sienten acogidos en general, salvo sitios muy concretos, y que además en general y más ahora con la crisis, yo estoy escuchando mucho en los chavales que hay una voluntad de querer acabar la ESO, o sea, realmente identifican que es una manera de poder ayudar en casa. Y cuando no van al cole o faltan ese día, la frustración que tienen consigo mismo todavía es más elevada. Entonces, poder ayudarles a ver que, ostras, si esta noche te estuviste haciendo cortes, luego ya no dormiste las 7 horas, luego ya no te levantaste, luego ya no tal, ya, y el compromiso y lo que le habías prometido a tu compañero que te estaba esperando, el trabajo que ibas a hacer, no lo has hecho, ¿no? Pues fíjate cómo esto te genera, que la emoción todavía aumenta y entonces todavía el riesgo de autolesión todavía es mayor, ¿no? Y la única manera de cortar el círculo es tener claro tú qué querías. Entonces, ayudarles a identificar esos valores, y yo creo además que en los institutos trabajáis mucho con esta idea de los valores, y os identifican a los profesores y los tutores como figuras de referencia, les puede ayudar mucho a decir, ostres. Y a partir de ahí trabajar mucho también estrategias, que quizás es lo que en la primaria se trabaja mucho, que identifican súper bien las emociones, pero se trabaja menos él, y ahora qué hago yo con las emociones negativas, ¿no? Pues en la secundaria es más, bueno, pues cuando pasamos por malas etapas, que hemos aprendido en el COVID, que hemos aprendido en las guerras, hablamos mucho de cuando yo estoy mal, vengo aquí, chicos, incluso en primera persona, hoy he tenido un día terrible, pues mirad, hoy he pensado, pues me tomo el café y me calmo los 5 minutos y es mi estrategia de autorregulación. Este fin de semana, a menudo viernes me disteis el viernes, pues el sábado me tuve que ir a pasear por el monte para autorregularme, llegar el lunes y enseñaros que estéis, que yo estoy aquí, que tuve un mal día, pero hoy lo volvemos a intentar. Entonces, quizás si transmitís también, aparte de esta idea de identificar bien los valores, valores de la escuela, valores como profesores, valores que ellos han propuesto que quieren conseguir en la vida, y vosotros sois también un referente en cómo autorregular esas emociones, no negar que hay emociones negativas, sino aceptar y explicar que hay muchas emociones negativas y cómo las sobrellevamos, hacer trabajos de síntesis, como decía Ana, sobre pues, ejemplos de personas muy resilientes, personas que han tenido etapas muy duras, y qué cosas les ayudaron a seguir hacia adelante y qué cosas no les ayudaron, porque al final todas estas personas también aprendieron por ensayo-error, y que cojan esta idea de que en la vida se ensayan cosas, habéis ensayado autolesiones, pero se pueden ensayar otras cosas, y fijaros que a lo mejor funciona, y a partir de ahí los chavales van tirando. Cuando ocurre esto, a veces los alumnos y los compañeros se enteran o son ellos mismos quienes van a profesor a comunicarlo. ¿Cómo actuaríamos si toda la clase sabe que ese alumno está autolesionado? Sí, de hecho, no es atípico, o sea, quizá en toda la clase, pero es muy, seguramente un número de alumnos importante lo sabrá. Quizá aquí la forma de trabajar con este grupo de alumnos, que además pueden ir incluso al profesor, ¿no?, a comunicar, es que estamos pues, súper preocupados, agobiados, nos hemos enterado pues, que esta alumna, ¿no?, se está autolesionando. Quizá aquí la intervención tendría que ser un poco la siguiente pregunta, ¿no? ¿Qué necesita quizá tu compañera ahora? ¿Necesita, qué es lo que necesita? Pues quizá necesita que tú le puedas decir, oye, sabiendo que ahora estás pasando un mal momento, que lo sabemos, ¿cómo te podemos ayudar a que estés mejor en el centro? ¿Cómo te podemos ayudar a que puedas conseguir mejor tus objetivos? O sea, yo pienso que es importante, si el grupo de alumnos que nos autolesiona pide como al tutor, oye, apoyo, ¿qué hago? A no ser que la chica abiertamente quiera un espacio con alguien en concreto con el que va a comunicar sus sentimientos, sería no utilizar la autolesión como forma de relación con esta compañera. Sino más bien la pregunta tiene que ser, ya sé que estás pasando un mal momento, no vamos a entrar en esos aspectos íntimos tuyos, pero oye, ¿yo hay algo que como compañera pueda hacer para que tú estés mejor? Y al mateix dia, en el cas del professorat, no? Al cas del professorat diu, ostres, com puc ajudar aquests alumnes? Mireu, hi ha una cosa que pot ser òbvia, però també sortia en les presentacions d'aquest matí. El que ens preocupa és que sabem que hi ha una part dels nois i noies que s'autolesionen, que al cap de 10 anys la seva funcionalitat ha quedat molt tocada. Llavors, el que hem de tenir molt clar és que un noi que s'autolesiona, com el que no s'autolesiona, hem d'intentar vetllar perquè tingui la secundària. Què vull dir amb això? Que no sigui un motiu l'autolació perquè això acabi avortant doncs, l'objectiu acadèmic. Per tant, com a professorat, la nostra recomanació és molt important també plantejar, dir, bueno, doncs què puc fer jo amb tu perquè estiguis millor al centre? Què puc fer per ajudar-te en els teus objectius acadèmics? No estem dient negar espais a l'emoció, eh? Però el que jo també us vull dir és que a vegades donar molt espai a l'emoció amb aquests nois també molts cops va en detriment d'altres objectius que sabem que tard o d'hora seran importants, no? Per tant, és una mica una combinació. Però jo crec que
és important, és una bona pregunta, eh? És important que si hi ha companys que no saben molt bé com actuar, a no ser que sigui un amic molt íntim amb qui comparteixen molt el contingut doncs, del malestar, que aquest no hauria de ser l'objectiu. O sigui, l'objectiu no hauria de ser que li preguntessin, per exemple, escolta, Maria, no t'hauràs tallat? Aquest no hauria de ser l'objectiu. En tot cas, hauria de ser, ei, Maria, sé que ahir no vas venir, puc fer alguna cosa per ajudar-te? I també en aquesta línia valida molt el company-companya que es xiva, eh? Perquè sí que ens trobem moltes vegades, l'altre dia parlava amb una noia, eh? Que estava tota indignada i deia, és que la meva, li preguntava per les amigues i per les amigues íntimes i em deia que la seva millor amiga ja no ho era. I li dic, i per què no ho és? Diu, i estava indignada perquè li vaig dir, fa 2 o 3 mesos, li vaig explicar que m'estava fent autolesions i li vaig explicar que em volia, que estava pensant en el suïcidi i no ho va dir a ningú. I li dic, però tu en quin context li vas dir, com li vas dir? I doncs li va dir, per favor, et diré una cosa i no li diguis a ningú. I l'altre s'ho va agafar literal i no li va dir a ningú. Però la pacient estava tota indignada perquè no li havia dit a ningú, que mala amiga, no? Que algú, o sigui, ella en realitat estava demanant ajuda a través de la seva amiga i prou que ho sabia, que la seva amiga es xivaria, eh? Per tant, validar aquestes noies que se senten molt malament i se senten molt culpables perquè s'estan xivant el profe d'una conducta que està fent una amiga, validar-les i dir-los gràcies per haver-ho dit i encara que la fulanita ara s'enfadarà potser amb tu perquè t'has xivat, segur que quan estigui millor i hagi pogut treballar t'ho agrairà. I això es queden com més tranquil·les, perquè si no és veritat que de vegades tenen un conflicte de lleialtats i saben que ho haurien de dir, però saben que la seva amiga s'enfadarà amb elles quan ho diguin. Jo comentava perquè fa molts anys recordo un company que li va passar això i es va quedar tota l'escola. Llavors, clar, és també la sensació de que fa tota l'escola com gestionar amb la resta dels companys de tota l'escola. A ver, jo crec que una cosa és el que fa uns anys, no? Fa uns anys és veritat que quan van començar amb tot això era raríssim que una persona, no? Hi havia un nen que s'autolesionava. Ara jo insisteixo, estem en una situació en què de la classe teniu 5 o 10 que s'estan autolesionant. O sigui que no és la mateixa situació, entre ells és una conducta que està hipernormalizada. I que de fet és el problema, que ja estan en la situació de població en general, o sigui, l'han après i l'estan difundint entre les xarxes entre ells com a consells positius per quan tens una emoció. O sigui, si estàs malament, talla't una estoneta, talla't-te i te trobaràs millor. I això és en totes les xarxes i és en l'argot en què es maneguen els vostres alumnes. O sigui, en aquest sentit, el que no farem és dedicar més atenció ni més informació a l'autolesió perquè per nosaltres és una conducta a evitar. El que volen és extingir i si no funciona l'extinció, aplicarem un càstig. El que farem a la tutoria de la setmana? Doncs parlar-hi. Ostres, quan passem per temporades males, que tots passem per temporades dolentes, què fem? Què hem après? Jo sempre parlo dels homo sapiens. Què fem els homo sapiens? Doncs els homo sapiens hem après a plorar, a xerrar entre els amics, a donar-nos un cop de mà, no sé què... I ahí tenim tot el llistat, no? D'intentar tindre el cap molt distret, perquè així a classe, doncs, en comptes d'estar mirant com són els talls, que a vegades ho fan de manera molt demostrativa, oye, fulanito, en tutoria, te diré que si fas això, després aplicarem un càstig, perquè en comptes d'intentar utilitzar la classe per estar més distret, estàs utilitzant la classe per regocijar-te una mica en el dolor, i així no avançarem. La meva manera d'ajudar-te com la teva tutora o com el teu mestre és ajudar-te a aquesta hora que estàs aquí amb mi, els problemes es queden fora, els problemes de casa, els problemes personals es queden fora i aquí jo puc ajudar-te a tindre el cap super, super ocupat perquè no tinguis tant de malestar. Col·laboren amb mi i ahí sí que els xavals sí que agafen normalment la idea, eh? Intenten, i amb els companys igual. Doncs no, quan lo típico, no? Abans feia temps sí que volien anar-hi al lavabo soles, no? Hi havia alguna voluntariosa que volia acompanyar-la al lavabo i després tallaven al lavabo i ja tot el follón de què fent. Jo als col·legs que manegaven, els institutos que he treballat a l'Eixample, li recomanaven un càstig. Si tu has utilitzat una mica els lavabos públics del col·le del nostre institut per fer una conducta negativa,
doncs aplicarem un càstig. Perquè aquí estem nosaltres per ajudar-te a manegar les emocions i canalitzar-les. Ara, si d'alguna manera has fet una cosa que estava en contra de la normativa, doncs sí que aplicarem un càstig. I si, si estan en agut, en calent, no, no acceptaran. Però si estan més tranquils, pares i fills entendran que tenim una labor educativa que és educar també en les conductes normatives i aplicar-lo més com una conducta antinormativa. I això és com ho fem a tenir la teràpia individual, és una conducta antinormativa. Fem uns registres i quan hi ha una situació, a vegades intentem extinció, però a vegades apliquem un càstig en pares i en els nens. Sí. Nosaltres treballem amb infància en risc, amb adolescents i infants tutelats per la Generalitat, en un centre d'acollida. Veiem autolesions a diari i de molts tipus. I molts cops l'equip educatiu ens hem plantejat si hem de limitar l'accés a utensilis amb els que es puguin fer mal. Maquinetes, ganivets... La majoria de vegades ho hem fet, però clar, llavors busquen altres alternatives. Trencambolis, plàstics, pedres... Vols contestar? Ups, sí, no, és l'altra, és l'altra. Si treballeu en poblacions així específiques, sí, a l'hospital, a tots els hospitals i hospitals de dia, limitem l'accés, és control d'estímuls, és com una persona que té risc de suïcidi, dius als pares que posin la medicació a la farmaciola i tancada amb clau. El control d'estímuls és una intervenció que terapèuticament no és molt profunda, si vols, però que elimina l'oportunitat, no? I moltes vegades amb aquestes adolescents tan impulsives o aquests adolescents, perquè en poblacions de CRAE i tutelats també hi ha molts nois que s'autolesionen, doncs tenir aquest control, no? I, són tan impulsius que no tenir l'accés en aquest moment doncs potser fa que en aquest moment ja no ho facin, no? Aquestes cadenes doncs, es trenquen i clar, que poden trobar nosaltres amb el confinament i suposo que el clínic i el Partaulí també vam haver de treure, les infermeres han de treure el filferro de les mascaretes perquè van començar a treure el filferro i s'autolesionaven amb el filferro de les mascaretes. L'utilitzar, a més amb aquestes poblacions, utilitzar material que ha proporcionat el propi equip terapèutic o el propi equip, té com, sembla per a algunes adolescents, un valor afegit, no? És a nivell comunicatiu, m'he fet mal i m'he fet mal amb això que tu m'has donat, perquè nosaltres tenim una aula, a totes les plantes d'hospitalització i hospitals de dia ha d'haver una aula perquè els nanos puguin seguir l'escolarització i la mestra té de vegades maquinetes i té coses i mai s'han autolesionat, mai amb el material de la mestra. Sí, quan s'han autolesionat ha estat doncs, perquè han entrat al despatx d'algun psicòleg o algun psiquiatre i han vist recanvis de grapadora o han vist allò que es fa servir per treure les... Bé, per coses així, però amb el material de la mestra mai i ella ho deixa tot molt bastant a l'abast. Després també les autolesions en població així especial són molt heavy, són clíniques, i hi ha el tema de l'autolesió d'empassar-se coses, que aquest és un tipus d'autolesió especial i específica, no? Que és menjar-se coses, que això ja té una connotació a nivell psicopatològic molt més bèstia, no? Amb nanos amb trastorn del vincle, tot això ja és molt heavy, no? I al col·le suposo que ho veureu amb aules especials i AIS i ACIS i no sé, webs i coses d'aquestes, no? Una de les coses que tu comentaves és que tampoc tenen una motivació per deixar de tallar-se, no? I llavors el que acaben fent és, si no ho fan tallant-se, ho fan gratant-se, no? Ho fan d'altres maneres. Bueno, aquest és un problema que a vegades tenim, que, clar, evidentment, nosaltres estem pensant, doncs, ja estem en una fase en la que tenim doncs, un adolescent que d'alguna manera no sap què fer i que acaba fent-se mal. Però quan tenim adolescents que malauradament estan en un punt en què se'ns presenten dient que l'autolesió la volen fer, doncs, com és l'única que volen fer i no hi ha un objectiu de renúncia, més enllà del control d'estímuls, també hi ha una feina a fer doncs, d'aquella que acabi veient que realment aquesta conducta
a curt termini potser li és beneficiosa, per diferents motius, eh? No només perquè doncs, li ajuda a lleugir el malestar, sinó perquè molts cops també, doncs, inclús dins del grup, potser això té un cert reforç, no? Quan tens un grup d'adolescents que tots autolesionen, a vegades hi ha una certa competitivitat. Penseu que hi ha adolescents que fins i tot les comparteixen per WhatsApp. Llavors, en aquest cas el que vull dir és que aquí tenim un altre treball previ, no? Que és intentar doncs, que vegin que a llarg termini aquesta conducta té unes conseqüències negatives, perquè a curt termini no ho viuen així. Segurament per això la mantenen i no es plantegen de canviar-la. Yo volia afegir, en el cas del SCRAE, vosotros sou con la casa, ¿no? Es la situación que treballen els pares, las autolesions que passen a casa nostra. O sigui, una cosa és les autolesions que passen a la intimitat i que vosaltres al col·le us esventeu que està fent autolesions, que diuen, bueno, treballem molt més la regulació emocional, o sea, les eines que ens permeten una mica tirar cap endavant a les emocions negatives a llarg termini, però quan estem en agut a casa a la nit, què faig a les ganes de tallar-me? I ahí treballem molt el mòdul de tolerància al malestar, que bàsicament a ser un curset ràpid seria treballar els cinc sentits. No? Les diuen les soft skills, les habilitats suavitzantes. No? Jo sempre els dic, imagineu-vos que esteu a la rentadora i fiqueu el suavitzante, coses que mai que encalmen els sentits. I anem una mica per cadascú que tinguin, no? L'olor, el tacte, el sabor, el gusto. Ho dic perquè si retirem els objectes de tallar-se, sí que tenim que donar-les com l'alternativa. I parlem del kit de supervivència, que es tindrà doncs, localitzades cada una de les persones les 3-4 cosetes que calmen els meus sentits, que hi ha qui li calma més l'oïda, qui li calma més el gust, qui li calma més l'olfat. I sí que almenys, jo, quan he treballat amb poblacions CRAE, el que sí que coincideix gairebé en totes els nens que ens porten, el moment d'autolesions al CRAE coincide en algun moment que connecten a alguna cosa del vincle. I podem d'alguna manera preveure, no? Els moments de tornada del diumenge a la nit doncs, són moments superdifícils, doncs bueno, si ahir fent que la comidita sigui la que a mi més m'agrada o vaig amb el meu educador i fent ahir una estoneta d'un massatge, bueno, cosetes d'estes, no? De reservar aquests 15 minuts, mitja horeta, de calmar els sentits just a l'acollida, baixa molt la incidència d'autolesions. És el que hem après nosaltres. Per això es diu kit de supervivència. És quan estic a punt de tallar-me, al rojo vivo, que al col·le no és tan freqüent. Al col·le ja el que veieu és més el que ja s'ha fet a la nit. Molt bé. Doncs, si us sembla, si hi ha tres quarts, havia d'acabar dos quarts, jo li donaria ja la paraula al Lluís, no?, perquè pogués fer la closura i sobretot agrair-vos aquesta taula, doncs, Joaquim, Iriana, doncs, la vostra col·laboració i les respostes que són tan entenedores. Gràcies. Bueno, no us vull entretindre massa temps més. Vull agrair-vos la vostra paciència, aguantar aquí fins al final. Sé que tothom tenim agendes molt complicades i és difícil de fer l'esforç de poder apropar-se a un esdeveniment com aquest. Vull agrair novament al Daniel, la Iria, Joaquim, Anna i al Pablo i a Sant Pau Apòstol que ens ha permès trobar-nos aquí. Vull que sapigueu que aquesta sessió s'està gravant i que esperem que estigui disponible a les xarxes del col·legi aviat perquè pugueu compartir-la amb companys o companyes interessades. I també dir-vos que he parlat amb els ponents i aquells que ho consideren oportú podran enviar-nos les presentacions i a través del col·legi podreu demanar-les, d'acord? I simplement recordar-vos que estem aquí a la delegació de Tarragona, que ens podeu trobar aquí, que tenim la web, que ens podeu adreçar correus o el que necessiteu i que estem aquí per servir la ciutadania i per fer valdre el concepte de prevenció i de necessitat de salut mental. Moltes gràcies.